Senyores i senyors, avui amb tots nosaltres, Lluc Cruselles. Què tal, com esteu? Iniciar-te en aquest món amb en Nando Jubany és quasi bé fer un màster. Realment és admirable la predisposició que té i les ganes. Que els teus consells són veritats a la cara i que és important escoltar-los. Pot passar molt, però és una veritat. No era conscient del que podia succeir i tenia clar que si anava amb tot. Segurament hi havia països que venien molt més forts i molt més ben assessorats. Es conserva aquest elefant encara? Al moment que vaig veure que havia guanyat, es va quedar allà. Imagineu si ens sentim inferiors als catalans, que vaig dir, ho sento però ho faré en català. No pensava amb l'any demà i el meu futur depenia d'això. L'últim taco que t'has menjat, quantes hores fa? Sembla que gaudeix d'aquest tacochon. Què pensem de la xocolata Dubai? Tan tendència. Entrem-hi. He hagut de canviar d'opinió sobre aquest tema. A veure amb què ens sorprèn avui la Masterchef. Ai, aquesta la Chon. Ei, Chon, què tal? Hauries d'anar acabant, que tenim programa i abans hem de sopar, Però, Chon, bueno, saps què? Mira, doncs ja que la Chon està en modo asiàtic, li vaig a preparar aquests noodles amb pollastre en teriyaki, tot i que també tenen els de salsa tamari, però bueno, aquests. I és que Yotri cuina per tu, amb productes naturals de proximitat i de temporada. I ja veuràs que això a la Chon li agradarà. Hola, Jordi! Què et sembla això que t'he preparat per sopar avui? Ostres, uns noodles al Jotri! Això ens donarà forces per la segona temporada, Chon. M'encanten. Doncs benvinguts, família, al que ha esdevingut el podcast gironí gastronòmic. Contents d'estar a l'Orcrea, gentilesa de la Chon Martínez, que és la comandante en jefe d'aquest espai on s'enregistren podcasts des de la ciutat de Girona. Contents, segona temporada, nerviós, he de dir-ho així, nerviós, frisós, i també aquest punt que tenim a l'Or, que és un punt de catxondeio, allò d'estar amb aquesta trempera d'aquells primers dies. I comencem temporada, comencem nous patrocinis, perquè això és gràcies a que tenim, evidentment, el nostre patrocinador habitual, i que ha esdevingut un clàssic ja, podem dir, després de 8 episodis, que és Yotri. També tenim Girona Excel·lent, que és aquesta marca, aquest segell agroalimentari, que tot això que esteu veient avui, tot el públic d'avui, forma part d'aquest segell gastronòmic triat amb una cata cega, on tria els millors productes elaborats a la província de Girona, i s'incorpora a l'hort avui, s'incorpora l'empresa Ranstec de Vilafant, que es dediquen a fer cuines per tot arreu, i quan dic per tot arreu no em refereixo només a la península, sinó que fan cuines a tot el món, i podem veure cuines des de fetes a Noruega, podem veure cuines fetes a Saint-Tropez, i també, com no, aquesta cuina que estem veient ara, que la ciutat de Girona, el Foment, una gran cuina. S'incorpora Ranstec, equipament per cuines per a professionals, i escolteu-me, després d'aquesta entradeta, jo estic enlluernat, perquè tinc a les meves, com dir-ho això, a les meves partners, anava a controlar el comentari perquè no em posi ningú cap querella, i he de dir alguna qüestió. A l'estiu, a totes dos, us ha esdevingut una meravella. Veniu amb un somriure que és meravellós. I ens hem maquillat i ens hem posat guapes, saps? Perquè és el primer dia. Però una cosa, abans de tot això, ha sortit el teu Chiron? No, però ha sortit el teu. No, ha sortit el teu, també. Ha sortit el teu. Sí, tant. Ha sortit. Frena tractors a tall de fred de mà. Aquí aprofito el teu Chiron. Clàudia, deixa'm dir-ho, aquesta nova entradeta d'aquest any des del Còsmic Celler. És molt molona, aquesta entradeta. Allò és agullana. Sí. És que Agullana sona exòtic. Ara mateix algú de Terres de l'Ebre escoltarà Agullana i dirà, hosti, Agullana on ets? Doncs mira, a tocar de la frontera amb França ja, gràcies a Còsmic Celler per deixar una temerària
com la Chon portar un tractor. Un John Deere de tota la vida. Sí. L'alcalde de Girona deu estar molt content amb tu. Per Perquè, què? clar, ara que, si et veu passejar amb un John Deere per Girona, ara que ha començat això de la zona de baixes emissions, deu estar contentíssim. Però deixem-ho aquí. Clàudia Martínez, benvinguda. Què tal? Content de tenir-te aquí. Jo també d'estar-hi. Sí, perquè tu ets un llampec d'aquest que corre pel món, Clàudia Martínez. Crec que també tens Chiron. No sé si... Sí? Coneix més restaurants que el Google Maps. Bé, et deixa bé aquest Chiron. Em deixa bé. Sí, ets el nostre Google. Patia. Per què? Heu explicat que els Chirons no els sabem abans d'arribar? No ho hem explicat. Però crec que és interessant que ho expliqueu. De fet, el meu ha sortit, dius, ja? Sí. És que, Jo clar, l'he vist és i que he anat però no ens havies presentat. Clar, és que tu fas molt bé això, perquè tu controles directament a la pantalla i... El seu se lo passa. Sí, exacte. Se lo el seu passa. sempre se lo passa. El que passa que jo tinc un xivato allà darrere que em diu el Chiron. Doncs mira, l'Aleix, que sempre parlem de l'Aleix, i l'Aleix és el director de directe, que dic jo, que és aquesta persona que està a realització i fa que tot això surti, i que surti tan bé com surt. Presentador de dia, mariachi de nit. És veritat. Què ens has d'explicar? Té un punt important, i després amb el nostre convidat d'avui parlarem d'això de mariachi de nit. Ho parlarem, perquè estem a totes les terres que ens criden per fer bolos, i això ho explicarem més endavant, però estic molt d'acord que ets el nostre Google Maps. A vegades el Google Maps també es despista una mica, eh? Ui. Que sí? Sí o no? A vegades Sí. la ruta no tria la més adient. Correcte. Però estem a plena confiança de que ens portaràs bons restaurants. Ho intentarem, sí, aquesta temporada. En tens una bona llista, ja? En tinc una bona llista i més per descobrir. Perfecte. No se'ns acaba el país. Xon, I més, jo crec que nosaltres tres, com que feia dies que no ens veia, ens podem enrotllar i hem de presentar, no? Espera, ens podem... No. Ens podem enrotllar. Poder algú haurà de demanar permís a casa. No, jo no ho he dit en aquest doble sentit. Ah, no, doncs escolta, m'ho has dit amb una lleugereixa, això que sembla que ara venim a l'hort i, escolta'm, vull dir... Bueno, clar, és que l'hort te llevo al huerto, et porto calor, clar, té totes aquestes connotacions, però dic, és que tenim un convidat super top. De Nosaltres luxe. aquí començaríem a xerrar dels mariachis i totes aquestes històries que no fa falta que expliquem, ja explicarem un altre dia, però jo començaria ja a arrencar, no? Tu tens Què ganes, fem? tens ganes de Home, segona... tinc ganes, Té ganes de segona temporada. Ganes de brega. Jo abans de començar... mambo. No, abans de començar la segona temporada, això no estava previst, com és habitual en aquesta casa, no estava previst. Fem-ho. Xon, una frase que defineixi el teu estiu. Ara t'he fotut. He treballat molt. Què vols dir? He currat molt. És que no he fet vacances. Currante. La única currante de Girona. No sé què Però faràs. m'ho he passat molt bé, també, No sé què faràs de tants de cèntims, eh? No sé què faràs de tants de cèntims. O sigui, s'han de fer vacances. Què cèntims? Si no té res a veure una cosa amb Ja ens l'altra. convidarà a dinar, tu. Ja ens convidarà a dinar. Sí, un celler de Can Roca, com a mínim. Com Com a mínim, eh? Com a mínim. Clàudia, frase del teu estiu. Sorprenentment llarg. Què dius ara? Veus? Al El que jo he contrari de la currat, el que jo he currat, ho ha deixat de currar ella. Però perquè portava 4 estius currant. Sí. Corrant. I aquest ha sigut un estiu de veritat. Ha estat un estiu de veritat. Amb vacances de Amb veritat. vacances de veritat. Perfecte. Ja està. Doncs ara sí, si tots estem contents i hem viscut un bon estiu, avui a l'Hort tenim un convidat de luxe, d'aquests que endolcirà només amb la seva presència. És jove. Això tampoc està... El que és jove sí que està al guió, però que és guapo no està, però jo ho afegeixo jo. És guapo. Per mi és guapo. Ja veurem si algú no el troba guapo, que ho digui, però jo aixeco la mà. I va amb culots. Va amb culots? Parlarem dels culots, perquè clar, Xon, ens enrotllarem, s'ha de venir amb culots... És que clar, és un personatge que ja ha fet història a la pastisseria, gràcies per aquest És que somriure. el convidat igual marxa abans d'haver-lo presentat. Xon. Mestre de postres espectaculars, i una cosa que a mi me té, anava a dir una expressió que no sé si toca, que me té encigalat, és la seva manera Bueno, de ser. escolta'm, guapo. És la seva, però encigalat de la bona manera. Escolta'm, va, som-hi. Va. Senyores i senyors, avui amb tots nosaltres, Lluc Cruselles, benvingut! Què tal, com esteu? Doncs estem molt contents, però encara rius. Això vol dir que la cosa... No, bé, em puc esperar de tot. No sabia el que venia, quasi bé. Em van enganyar. He de dir que l'últim convidat li va passar el mateix que tu. No, vale? però bé. L'últim convidat tampoc sabia on venia. M'agraden les sorpreses i les emocions fortes. I he de dir una qüestió, parlant de l'últim convidat, estàs menys tens que el primer convidat a l'inici. Després es va destensar, però tu ja has entrat d'una manera... Escolta, També haig de dir que et conec una mica. està bé. Lluc, com estàs? Molt bé. Podem Molt dir alguna frase que també resumeixi el teu estiu? O també has treballat tant com la Xon?
Sí, no he fet vacances, però el definiria com a sorprenentment positiu, com sempre. Vull dir, realment bé, no sé, content del dia a dia, de tot el que ha passat. No he fet vacances com a tal, però sí que considero que el meu dia a dia són vacances perquè disfruto molt fent el que faig. Vull dir que, bé, feliç. Torno a reiterar-me, estem molt contents que estiguis aquí, i estàs aquí per diferents qüestions. Punt 1. Estàs encara amb el títol de millor xocolater del món. És així. Embrancat a no sé quants projectes. Però la meva pregunta, abans d'anar a tot això que t'ha succeït en els darrers anys, o en el darrer any, per ser exacte, d'on ve el teu inici en aquest món dolç i que a tots ens fa somriure? Doncs ve de... Com ja heu deixat anar una miqueta, jo realment, quan era més petit, no? Tothom té un somni de ser professional de l'esport que li agrada, no? I jo sempre havia fet ciclisme, jo volia ser ciclista, evidentment, però hi ha un moment a la vida que te n'adones de que, vale, vull dir, no et guanyaràs la vida amb això, o serà molt difícil. Llavors, jo quan estava fent batxillerat, realment vaig veure de dir, vale, no guanyaré la vida amb això, què m'agrada, no? I m'agradava en aquells moments la gastronomia, però tampoc era algo... La gastronomia, en general, lo típic, allò, fas alguna cosa a casa pels amics, no enfocat 100% a la pastisseria, i en aquells moments un meu cosí estava de cap de partida a Can Jovany, i també per proximitat, relació amb en Nando, tal, em va dir, vine a passar l'estiu aquí, de primer segon de batxillerat, i veuràs aviam què. Si t'agrada o no, i així ja ho descartes si no t'agrada. I allà em van ficar la partida de postres, ajudar, vull dir, tallar maduixes, en aquells moments no sabia ni que era una crema pastissera. I realment, a la cuina de Can Jovany, qui hagi estat, hi ha una taula que pots menjar dins la cuina, no? I jo veia que el que fèiem, o sigui, durant l'àpat la gent disfrutava, bevia molt bé, però quan venia el pòster és el moment àlgid, el moment de tothom estar feliç, el moment de celebrar aniversaris, quan venien els petis, la xocolata... Bé, era un moment emoció màxima. I deia, ostres, és que el que estic fent realment fa feliç a la gent, no? I vaig dir, doncs jo vull fer tota la vida això, un producte que quan la gent el consumeixi, sigui pastisseria, bombons, postres, no hi ha ningú trist menjant xocolata, no? Doncs realment volia això. I a partir d'aquí va ser com vaig decidir estudiar pastisseria i endinsar-me en aquest món. Jo vull fer-te una pregunta, perquè iniciar-te en aquest món amb en Nando Jovany és quasi bé fer un màster. Referent màxim, amb actitud, amb ganes, amb il·lusió, i és 100% així. Vull dir, si algú els té ben posats en aquest país per afrontar projectes i afrontar reptes, és ell. Vull dir, vaig coincidir fa 2 anys, nosaltres fèiem el postre i ell feia el catering per un esdeveniment de 3.600 persones, i sobrat que anava. O sigui, realment és admirable la predisposició que té i les ganes i el no tenir por a afrontar projectes. I sobretot amb la qualitat, perquè vull dir, vas al restaurant que vagis d'ell, on sigui del món, i menges bé. I he de dir una cosa, segurament un dels cuiners més simpàtics que tenim al país, tu que el coneixes quan està treballant, també un dels més estrictes. També. Totalment. Vull dir que hi ha aquest binomi, no? 100%. Però és que al final també penso que en certa manera la complexitat del seu projecte ha de ser en part així, perquè si no realment és impossible o sigui, al final aquesta exigència, no només en el seu projecte, però és que ell en té tants, que hi ha tanta gent que al final però aquesta exigència hi és amb el seu projecte i amb qualsevol restaurant d'estrella Michelin. Jo, de fet, abans d'anar al que ha succeït darrerament, m'agradaria, perquè jo et conec a tu, si no recordo malament, fa 2-3 anys... O 4 o 5. O 4, sí? Ha passat tan ràpid el temps? Sí. Tu et conserves bé? Era abans de... Sí? Era abans de... Haig de dir que el primer programa que vaig anar va ser amb tu. Va ser a Esplugues Televisió. Això no ho recordava, Jo això no ho recordava. Això hauria de ser 2019, per lo menys. Què dius? De veritat. O 20. Sí? Sí. Doncs jo, l'última imatge que recordo de tu és un Sant Jordi a la plaça de Vic. Això va ser posteriori. D'aquest Esplugues, però tot això encara era pre-World Chocolate Masters. Tot això era molt previ. Sí. Jo vull que expliquem, abans de tot això que t'ha succeït, què estaves fent tu i què estàs fent a Vic, però què feies en aquell moment a Vic? On estaves treballant i on estàs treballant? Realment, jo
allà formava part del grup Pàvic. El grup Pàvic em dona una oportunitat a mi el 2017, quan jo estava treballant a Barcelona de pastisser, i una oportunitat d'agafar una de les pastisseries del grup. Pàvic està a Osona i té forns de pa. Agafar un d'aquests que està molt cèntric, que es diu el Carme, i començar-hi a fer pastisseria una mica més de tendència, conservant la tradició sempre, evidentment tortells, braços, bandes de fruita, però aportant aquest punt més de tendència o més actual, no? Sense renunciar a la tradició. I en aquells moments estava allà 100% i estic formant part del grup igualment. Això m'agrada i és una pregunta que volia que sortís, perquè els orígens són importants, no? I la gent que confia en tu és important, perquè tot això que t'ha succeït, interpreto, evidentment hi ha l'acompanyament de la família, però hi ha l'acompanyament de la família professional també, no? 100%. Que et recolza i et diu, escolta'm, Lluc, endavant amb aquests somnis, i arriba aquest moment tan dolç que és això. Sí, 100%. I no he sentit mai la pressió, ni hi ha cap contracte, no som família de sang, ara ja sí que sento que som família per tot el que ha generat, tot el que ha passat, però realment hi ha un compromís i una lleialtat mútua brutal ells saben el que vull o ser el que volen, i un equilibri increïble, i que és el que em va fer sentir que després del World Chocolate Masters, de dir, no, jo, casa meva és Vic, la meva gent és allà, i el nostre projecte, i dic nostre perquè el projecte que va venir a posteriori l'hem fet conjuntament, tindrà els peus, i si més no un peu i el cor, a Vic, que és casa nostra. I a partir d'aquí, si fem coses, ja vindran, però això era molt important per mi, perquè al final jo ho penso, quan els que hem voltat, quan ets a fora està molt bé, però et sents fràgil, i tots sentim aquest punt d'estar a casa, estar amb els teus, de sentir-te fort i valent. Estic molt feliç també de que la gent de casa, i quan dic de casa dic Osona, però parlo de Catalunya en general, em sento super apoyat i recolzat en aquest sentit. Llavors això em fa sentir molt fort, i jo també vull que la gent senti que la meva prioritat és qui m'ha apoyat i qui ha estat al meu costat sempre, i qui hi està, i llavors ja anirem on faci falta. De fet, clar, és que et quedes sense veu, perquè, clar, escoltant com parla perquè, clar, moltes vegades parlem de la família, no parlem de la família de sang, com ve de llei, no? Parlem de les famílies professionals. Xon, Clàudia, crec que amb això estem totalment d'acord, no? Saber d'on venim, qui ens ha recolzat, i que algú parli, com està parlant en Lluc, amb la seva joventut, recordem-ho, amb la seva joventut, i tocant tant de peus a terra, perquè, malauradament, tenim un ofici on tenim uns egos, i tenim una manera de ser, o tenen una manera de ser, una manera de trepitjar el contrincant, entenen que són rivals, i jo crec que això fa gran que les noves generacions estiguin canviant tota aquesta cosa que està succeint a la gastronomia. No sé si, Clàudia, això n'esteu d'acord amb mi? Totalment. No? Al final, aquí parlem molt del que representa la gastronomia i com forja la nostra identitat, i al final, si som capaços de sumar esforços, doncs benvinguts pel país i per la gastronomia de casa nostra. Per tant, bona notícia. Bona notícia, i el bo que té en Lluc és que li fas un missatget, hauries de venir dimarts vinent a tal hora, a tal lloc i tal, i ell ve i no compromís. És compromís amb això que estàvem dient. Al final parlem sempre de territori, del producte, i crec que també s'ha de parlar molt, o hauríem de parlar molt, i inculcar molt, actitud i actitud, no? Al final el lema que fa molt poc per aquesta ciutat, però a més que un club que té... que té la millor ciutat de Catalunya. Que té el Barça. Crec que hauríem de ser també més que un país, però no només a nivell de producte i territori que tant parlem, sinó també d'actitud i de gent i de valors. Clar. Perquè molts cops podem tenir un gran producte que si no tenim valors i actitud, malament anem. Doncs, escolta'm, després d'aquesta sagnia que ha fet en Lluc amb el tema del futbol a la ciutat de Girona, que està tothom una mica d'aquella manera, no és el meu cas. A mi el futbol... Haig de dir que a Vic ens sentim el germà petit de Girona, llavors estem molt identificats. L'altre dia em deien, ostres, vosaltres que formeu part de la província de Girona, i dic, no,
Que som de Barcelona. Hòstia. Jo crec que Osona hauria de formar part de la província de Girona. Ui, Totalment d'acord. Totalment d'acord. Escolta'm, aquesta taula ja t'aviso, Lluc, que està dividida. Vale. No, ja ho he anat veient, O sigui, que això és territori, àrea metropolitana, no? Exacte. Sí. I la Chon, que és de tot arreu. De John Deere, És de John Deere. I es presentaria al mig de Barcelona amb el seu John Deere sense cap mena de problema. Lluc, ens situem a Vic i arriba aquesta cosa tan fantàstica que és el World Chocolate Master i arriba aquest moment tan dolç que succeeix i et corones amb aquest reconeixement, no? Davant de contrincants també, hem de dir-ho que parlo de duresa, però parlo de la duresa de la rivalitat i sobretot dels coneixements dels teus contrincants. Vull dir que 100%. I arriba aquest moment tan dolç i segurament veurem imatges a pantalla que corones amb aquest reconeixement. Com arribes fins aquí, que és lo important, i com vius aquells moments? Com hi arribo? Jo crec que amb una part de nen innocent, que en aquells moments tenia 25 anys, bastant innocent, o sigui, innocent en el bon sentit de la paraula, d'anar avançant en una cosa, de que no era conscient del que podia succeir. Jo pensava, res, això és... és anar fent, no? Aquí hi ha el petit resum del que va significar. Però també, al final, porto, i ho reconec, la competició a les venes, soc competitiu màxim, i tenia clar que si anava amb tot, sentint que era extremadament jove, que em faltava anys d'experiència a tope, de que segurament hi havia països que venien molt més forts i molt més ben assessorats, però que jo volia arribar allà sentint que havia entregat el meu 1000 per 1000 amb aquest projecte i que segurament seria un dels projectes més importants de la meva vida, i arribar allà i ho he donat tot. A partir d'aquí, que sigui el que hagi de ser, no? I va ser així, va ser dur, evidentment. L'obsessió, i reconec, i ho veig més a posteriori, en el moment no ho veia tant, però que l'obsessió va ser tal de que, vull dir, era 24/7 per això, sigui pel que sigui, perquè al final és difícil d'explicar el que suposa aquest concurs, però realment, per sort, ho vam gravar-ho tot i hi ha un documental d'això que està a TV3 a la carta, es pot recuperar, però igualment no s'arriba a transmetre tot el que suposa, no només a nivell logístic, perquè aquesta final es disputa a París, o preparar les 6 proves amb els corresponents packaging, vaixelles, tot el que suposa la preparació d'un campionat de 22 hores que és, i realment també a nivell psicològic, a nivell personal, a nivell nutricional i a nivell d'equip també no és gens fàcil, i menys a nivell d'empresa, perquè al final és una inversió gran i que ho vam afrontar com si fos un projecte més o com si fos una inversió de que et compres una màquina i aquella màquina pot funcionar o no pot funcionar, això és una inversió que si anava bé, bé, i si no, sí que és veritat que ens quedaria tot un aprenentatge increïble, no? I realment, això sí, la prèvia va ser... Però la vaig viure amb molta il·lusió, saps? De com qui va veure els Reis, jo anava allà, però em sentia molt petit davant de... Veia els que havien guanyat en edicions anteriors i em sentia petitíssim, no? D'ostres, realment això pot ser... Per mi que s'anava acostant i veia que el nostre projecte era realment potent, doncs anava guanyant autoconfiança, però tot i així, jo haig de dir, i és real, jo arribava allà dient que un top 5 per mi era una victòria. Molt bé. Però, bé, no va ser només un top 5. Un top 5, sinó que va ser un top 1 amb Sí. tota regla. Sí. I, escolta'm, amb aquesta meravella que hem vist que creaves allà i aquest elefant, es conserva aquest elefant encara? Hi ha una rèplica que no és ben bé com el de París, que està al Museu de la Xocolata de Barcelona. Quan hi hagi Museu de Xocolata de Girona ja li portarem també. Perfecte, Però... perfecte. Posem-hi a treballar perquè hi hagi un Museu de la Xocolata a Girona. Xon, Vinga, ara parlo, jo tinc fil directe amb l'alcalde, ara parlo el que més. Que haig de dir que molts cops em diuen Salelles. Però no és el cas. no és el cas i deixa'm dir, perquè clar, és que clar, ara anava a dir una bestiesa. I no, Un altre. el tenim de veí a l'alcalde i realment, hòstia, a Girona li cal una mica d'alegria. S'està tornant una mica a Girona de cartó pedra, trobo.
S'hauria de passar una mica l'esbrossadora. Aquesta esbrossadora que tens per fer el jardí, en alguns carrers s'hauria de passar l'esbrossadora ara. Jo no penso dir res. Perdoneu aquest moment de reivindicació. Sí, Ho havia de dir. Sí, ho havia de dir. Senyor alcalde, disculpin, no és el lloc per fer-ho, però havia de fer una instància Però genèrica. sí a les bicis. Això sí. No, escolta-me, benvinguda a les bicis a Girona. Benvingut a les bicis, com tot, igual que el que circula amb cotxe, el que circula 100%. amb patinet o així, sempre amb seny i procurant per la resta. I Girona, deixa'm dir una cosa, ara que estem en aquest Girona moment... més? No, en aquest cas, no sé si més o menys, no anem sobrats de turisme. O sigui que si algú està contra algun tipus de turisme a Girona, cal que ens ho fem mirar, perquè no anem sobrats de turistes a Girona. I ens ha tocat la loteria 100%. amb aquest tema de la bici. Del turisme de ciclisme que consumeix, que va a restaurants, que va a cafeteries, que va a bars, que va a botigues de bicis i que li agrada vestir bé i que... Crec que... Farem una pausa amb això de la bici. Sí, farem una pausa amb això de la bici. Ja et sabe, No, farem una pausa perquè em comuniquen que tenim connexió. És així, Aleix? Confirma-m'ho. Tenim connexió i ens anem a l'altra punta de la bassa perquè allà tenim, a veure si podem fer aquesta connexió, si tot rutlla com hauria de rutllar, si el wifi avui, si els senyors de Movistar... Guaitol. Hosti, que està guapo. Guaitol. Hosti, un altre que li ha provat l'estiu, No. Un altre que li ha provat l'estiu, Aniol Güell, Taco Tios, com estàs? Que falta... No et sentim, no sé si és cosa nostra o és cosa d'ells, no ens arriba l'àudio. Intentem solventar-ho, però dir-te una cosa, si tu ens escoltes, dir-te que la teva visita a Catalunya... Sí que ens escolta. Sí, si la teva visita a Catalunya et podia escaure bé, realment les festes del Tura Olot t'han molt bé, tornem a provar-ho, a veure si te sentim. Bueno, doncs seguim perquè em diu que l'Aleix que la connexió... Clar, el tenim a Mèxic i la distància, aquests senyors de Movistar, a vegades tampoc... clar, això sí se'ls hi fa feixuc. Se'ls hi fa feixuc, això de connectar amb algú tan lluny. No tenen vera, no? Allà, No tenen vera, clar, no tenen vera. Molt ben jugat, molt ben jugat. Ni vera, i deixa'm dir-ho, que aquí no ens paga ningú, i ni parlem. Deixa'm aquí, a veure si algú... Perdó. No passa res. Ens tancaran el xiringuito al final. No. Una cosa, abans d'oblidar-nos. Jo pensava que l'elefant no era una rèplica, pensava que era el real, el que estava en el... És l'Aniol. No passa res. Coses del directe. L'original que em vau fer? Original, jo, al moment que vaig veure que havia guanyat, es va que és quedar muy allà buena. i feu el que vulgueu. Ja pots anar a la sabana africana, El segon, hi havia un de reserva, que aquell sí que el vam exposar a Harrods, a Londres. Molt bé. Ens ho van demanar i realment va ser una experiència brutal també tenir producte exposat a Harrods. Evidentment. Ràpid, quants quilos d'elefant? Eren 200 quilos. Hi ha un tall de xocolata aquí. Déu-n'hi-do. O sigui, que si es va quedar allà... Per curar molts dies de tristor. De tristor. Home, tu no? diràs. Que m'agrada a mi la xocolata. Molts dies de tardor que algú ha fet alegres. Escolta'm, per acabar amb el tema de les bicis, és important que ja que ha sortit el tema que el toquem. Clar, aquí tenim un defensor, Un pro. un pro. No només un defensor, sinó un pro. I això que deies de ser competitiu també ho portes al camp de la bicicleta. 100%. Diumenge passat era aquí, a la Sea Otter, fent la llarga de carretera i encara que sóc del muntón, doncs tot el que dono. Sempre. Clar, Sempre. clar. No ens hem pas deixat res a la faixa. Clar, i aquí, si algú volia criticar el món de la bicicleta, ara és el moment per fer-ho. Ara és el moment. Sí, és que hi ha un moviment gironí que també critica el món de la bicicleta. Ostres. Tenim un moviment gironí per qualsevol qüestió, Vale. també hem de dir-ho, per criticar qualsevol qüestió. Jo crec que ens agrada criticar en general i ja No, està. està bé. Però jo crec que, no sé, vist en perspectiva també, evidentment, cadascú a casa seu, això, però crec que és un estil de turisme positiu, net, sa, sobretot, que entenc que a les nits no hi ha problemes, al contrari, i que sí, que es mou en bici, que hi ha moltes bicis, sí, realment, però, ostres, crec que és un turisme i, evidentment, porta gent no només de turisme, sinó a viure aquí, però que, ostres, que crec que és superpositiu per la ciutat i que ha situat Girona al món més del que hi estava. Sí, arreu del món. Arreu del món. més Te'n vas a l'altra punta del món i coneixen Girona Pel ciclisme. pel ciclisme. Sí. L'ha situat a Girona i ara tenim aquest equip de futbol que també ho està intentant. També, no? també ho està sí, intentant ho està fent molt bé, Girona està fent al molt bé. mapa. Lluc, reconduïm la conversa, tema turisme, tema bicicleta, el tenim clar, el que penses, crec que també queda clar el que pensa aquí la gent del Portem a l'Hort, però clar, succeeix això de World Chocolate Master i aquí comencen a néixer, tornes a
a Osona, tornes a Vic, i aquí comencen a néixer projectes, evidentment, eh? Bueno, realment, o sigui, jo quan estava dins el projecte World Chocolate Masters, eren 3 dies de competició, 29, 30 i 31 d'octubre del 2022, i jo realment, i en el documental està gravat abans que ho deia, dic, la meva vida acaba el 31 d'octubre d'aquell any. O sigui, no pensava en l'any demà, literal, O sigui, no sé què passarà. Ha de passar això primer. O sigui, per la importància que li vaig donar, literal, que l'any demà, doncs, no sabia. O sigui, no hi havia res programat. Aquell dia s'acabava el món i el meu futur depenia d'això. Jo tenia claríssim que el meu futur era a Osona, en part, però a partir d'aquí pues, que fos el que hagués de ser. I realment pues, guanyo, ho celebrem moltíssim, vaig ser molt feliç perquè família i amics, o sigui, els meus importants per mi eren a París amb mi i ho vam celebrar junts, va ser brutal, o sigui, realment increïble. I llavors al tornar, o sigui, va ser una setmana com d'aterrar una miqueta, considero que he començat a aterrar ara, realment, al cap de 2 anys, i de veure-ho en perspectiva, però realment va ser s'ha de prendre decisions, hem de prendre decisions, i al cap d'un mes constituïm una nova empresa que es diu Eucaria Chocolate. Aquesta empresa està formada per mi i panificadora de Vic, que és Pàvic. Per tant, jo sabia i tenia molt clar que havíem de sumar esforços i de crear un projecte que al final tornés a la gent el que jo sentia que ens havien donat, no? Que era tot aquest recolzament, doncs, tornar-lo en format de producte i intentant fer el millor producte que sabem fer, amb els millors ingredients i amb la millor experiència possible de quan vinguessin allà o de quan volguessin doncs, la nostra marca, no? Una marca que no pretén ser una gran marca, sinó que sigui doncs, local, però aquest luxe accessible, no? Aquest producte premium, però que tothom se'l pugui permetre, però marcant la diferència doncs, a nivell de qualitat i de procés. I realment així es neix. I llavors va néixer... Doncs, l'objectiu era un any vista, jo volia un altre objectiu gros i vam crear l'empresa, construir l'espai, tot el que suposa llançar, vam sortir amb 42 referències de productes, una bogeria total en tots els sentits, però vam arrencar així, o sigui, el següent Nadal ja teníem el projecte fet i realment han set, això ara aquest octubre farà 3 anys, i han set 3 anys doncs, intensos en tots els sentits, sigui doncs, d'empresa, sigui de projecte, sigui d'equip, sigui de ponència, sigui de donar classes, sigui doncs, en el format més de comunicacions. Ha estat una bogeria, però una bogeria que l'he disfrutat moltíssim, que sento que l'equip també ho ha fet, i que estic content de tot el que ha passat i no m'arrepenteixo de res, sincerament. Això és important, poder parlar, perquè ara ja quan ha dit porto 3 anys amb aquesta bogeria positiva, poder parlar després de 3 anys fent un global en el 90 i pico % és positiu, perquè quan dius no m'arrepenteixo de res, vull dir que hi ha poques coses que puguis dir que han anat regular o malament. I ara sí, tornem a fer una petita pausa perquè, escolta'm, ara sí, a veure si aquests senyors... A veure si hem canviat de companyia i podem connectar amb Mèxic. A veure si podem parlar amb l'Aniol Güell, a veure si el podem veure a pantalla, sisplau. Ara. Aniol, ara s'escolta fantàstic. Fantàstic. Estàs molt bé, no podia faltar aquest mural que tens darrere, calabèric. Estàs a Mèxic. No sé si vols desvetllar quina és la població a la que estàs. Mira que bé que està. Sí, ara estic a Guadalajara, estic al cas d'estudiants on estava abans, i res, molt de show. Escolta'm, abans de preguntar-te com estàs allà, preguntar-te, és pregunta obligada, com ha anat a les festes d'altura d'Olot? Hòstia, és que és molt ben parit. Jo sempre faig vols perquè coincideixi que festes d'altura i després 2 dies de passar una mica de ressaca i cap allà. Ja has fet les vacances, festes d'altura, per lo que he anat seguint a les xarxes, ha anat molt bé, amb tas d'arròs inclòs, aquest concurs d'arrossos de l'OAPIC que ha sigut una bogeria, i tornat al que ara ja és la teva terra. En aquest cas estàs a Guadalajara, però, escolta'm, l'últim taco que t'has menjat, quantes hores fa d'això? La prova del delito. Quina hora és allà, per situar-nos ara?
Ara a les 12:15. Bueno, ja és l'hora del taco, evidentment. O sigui, allà a les 6 del matí ja és l'hora del taco. Allà a les 6 del matí ja és l'hora del taco. Escolta'm, contents aquest estiu haver-te tingut aquí, et portem a l'hort. T'he de dir una cosa, vas fer una cosa que estic una mica empipat amb tu, una miqueta només. Sí, una miqueta, que vas dir que el tacochón era molt i molt bo. Perquè ara no ens traiem a la Chon i el seu tacochón de sobre ni de conya. És així o no, Chon? Si és bo, és bo. És que tampoc no hi ha més, no? De fet, John, tinc aquí una persona que és un molt bon amic que ha obert una taqueria. Potser te'l robo, Bueno, roba'l, cap problema. Cap problema. Jo també, de fet, és una interpretació d'algú que vaig veure, també, O sigui, que el que vas dir tu, no?, que la cuina és universal. Tu agafes una idea, no?, i la desenvolupes. Sí. No, és que m'han donat l'oportunitat de posar el meu taco en una taqueria i tinc molta responsabilitat. Portar alguna cosa creatiu i diferent. Ja tinc idees, però... De muntar una taqueria? Podem posar-li el teu, també. Però que, No, de fer un taco, li han proposat fer un taco, no una taqueria, que ell ja va deixar clar que taqueries no, ell ja sap la feina que vol, l'Aniol té claríssim la feina que vol. Em sorprèn que estiguis beguent aigua, perquè allà, i ara crec que el Lluc estarà d'acord amb mi, surrealista lo del mezcalito, mezcalito a totes hores, no sé si en aquests llocs que tu hi vas també és lo del mezcalito i beber-lo a besitos, perquè clar, si te'l veus a trago, allò és... Saps què passa? Que quan et conviden com en Lluc, són molt hospitalaris i part de l'hospitalitat és acollir-te amb el seu menjar i el seu beure. Llavors, sempre fas sobretot el beure, i sempre, quan hi ha un mescal pel mig, és més agradable la cosa. Jo sempre intento apartar-ho perquè aquesta gent aguanten molt i jo no tant. Ho tenen molt endinsat, això del mezcalito. Ara en parlarem, Lluc, dels mezcalitos i els tequiles. Clàudia, pregunta per tu. La Clau Eats i la cuina mexicana, com ho porten? Ens portem molt bé. Sí? Tema Tinc picants? un parell, sí, molt. Picants catalans, no Val. picants mexicans, que són dos registres diferents. Però sí, molt bé. A més, en tinc un parell de pendents a Barcelona, moltes ganes de tastar. Us ho explicaré. La Google Maps de Barcelona. La Google Maps ens ho explicarà. Aniol, et veiem superbé. Ja tens el moreno mexicà, he de dir. No sé si és la llum o no, però ja has agafat el color aquest de Mèxic. I, escolta'm, quines aventures tens pels propers dies? Explica una mica, va. Vale, ara, bueno, restaurants diaris, perquè acabo de feina i tinc ganes d'anar a tot arreu. Després aniré, avui mateix, ara d'aquí una hora tinc el cor a la ciutat de Mèxic, em vaig 3 dies, torno a Guadalajara 2 dies, torno a ciutat de Mèxic 3 dies, vaig al Yucatán, no sé quants, i després l'aventura que us vaig dir, que és l'aventura màxima, que és anar a fer la volta a Mèxic, intentar el menjar específic i tradicional de cada una de les regions, i estan molt bé. No us puc fer aquest spoiler, però estem molt ben connectats. És a dir, començaràs ja amb aquest nou projecte? Ja arranques? No arranca encara, és que el faré per 2 vessants. Una, que pretén ser una productora gran i portar-ho a Netflix, això potser ho comencem abans, però s'ha de cuinar. I el gener, finals de gener, perquè vinc a esquiar, després torno, a finals de gener segurament jo crec que ja és el deadline, que si no comença, doncs me'n vaig jo una motxilla, el meu iPhone, que ho grava molt bé i ja està. Vinga, perfecte. Doncs aquí t'ho passaràs potser millor. Doncs, escolta'm, contents de veure'l, contents de retrobar-nos, en aquest cas a través de la pantalla. Aniol, desitjar-te molta sort amb aquesta aventura. Ets el nostre Willy Fox del taco. No sé si... però crec que et defineix molt bé. Ets el nostre Willy Fox del taco, amb tot el carinyo que tinc jo al personatge Willy Fox. I, escolta'm, no perdem el contacte, que volem saber el que fas per aquelles terres. Vale? Una abraçada ben forta, guapo. Gràcies. Vinga, fins la propera. Petons. Adéu, guapo. Adéu. Lluc, hem de parlar de Mèxic. No volíem parlar de Mèxic, però... No volíem parlar de Mèxic i ha començat el programa dient haurem de parlar de Mèxic. Haurem de parlar de Mèxic, sí, perquè evidentment el xoc cultural gastronòmic hi és. Jo he quedat una mica del mole poblano, una mica expliqueu què heu anat a fer a Mèxic. Fins a dalt. Mira, he tingut l'oportunitat de coincidir amb en Lluc. Està rient. Sí, clar que riurà, perquè alguna cosa ens haurà d'explicar, segur. Sí, aquesta ja li traurem què és això. La Clàudia diu, què heu anat a fer? I jo veig... No, hem coincidit a Mèxic amb
evidentment treballant, s'ha celebrat el primer fòrum latino amb germanor amb el fòrum de la ciutat de Girona, el Fòrum Gastronòmic de Girona. L'empresa Encatis, amb molt bona vista, ha decidit que això era exportable, que aquí ja el tenim molt endinsat dintre del nostre món culinari, i allà és una qüestió molt novedosa. De fet, hem estat a Puebla, Auditorium Metropolitano, 5.000 places, 5.000 seients d'auditori. Crec que a Girona són 1.500, 2.000. Una bestialitat. Una bestialitat. I ens hem trobat allà treballant, divulgant la cuina catalana i evidentment la pastisseria, la xocolateria catalana en cas del Lluc. No, realment un país increïble. Em va sorprendre molt positivament, jo crec. A més, jo 2 setmanes abans vaig estar a Ciutat de Mèxic, una setmana també, i realment brutal. O sigui, les ganes que tenen del que dèiem, no? Segurament no en tots els aspectes i no tothom, però les ganes de... Ostres, la pregunta que em va fer més gent és com ho vas fer per obrir el teu negoci? Com obrir un negoci? Com començar el teu projecte? I crec que aquí potser ens falta una mica d'això. I realment ganes i il·lusió de tirar un país endavant, sigui com sigui, no? I gastronòmicament brutal. O sigui, vaig menjar super bé, més vam anar a llocs molt xulos i vam disfrutar molt. I la millor experiència, anar a veure lluita lliure Sí. Brutal. A Puebla brutal. diuen que està molt... Crec que són, no sé si els dilluns o no sé quin... un dilluns. Un dilluns. És el dia gran del lucha libre, però de les màscares. És un pavelló, imagineu un pavelló d'aquí de fa rotllo de Bordils, per exemple, allà amb reixes i tot això, la gent embogeix, al final té part de teatre, però es fan cert mal també, però al final és com Van SmackDown. amb les màscares aquelles. Sí, com el programa SmackDown, doncs això, sí. però brutal. I allà es crea un espectacle, a la gent discutint-se, però molt amistós, perquè al final té un punt de teatre, però molt guai, una experiència molt xula. Sí. Imagina't, molta testosterona allà amb un pavelló, com ha dit ell, del de Bordils. Que et deixes portar, no? En un moment donat, inclús em comences a insultar i tal, perquè el darrere insulta i totes aquestes coses, no? Bueno, jo no vaig fer-ho, però... No ho fa, això, home. No veus que és bon nano? Però sí, no, realment... Sí, no? No, experiència xula. I deixa'm, fem petita falca, petita falca. Som molt bons anfitrions, però lo del mezcalito a les 10 del matí... Unes ganes, unes 7, passen 7. Passen moltes 7. Sí, és mezcal a tope tot el dia. Però a part que jo tota la vida un xupito de tequila és el que et tomba de nit, no? Total, sí. Pues allà abans de dinar se n'han fotut 3 o 4. Es que allí toman mucho. Yo digo, es que jo me'n recordo quan vaig estar a Mèxic, ara fa poc, sempre veia que capdavantera d'un xiringuito al carrer, no? Street food. Sempre eren dones. Y un día les iba a preguntar, ¿pero por qué siempre los que estáis delante, ¿no? Dando... Y diu, es que los hombres toman mucho. I ja està, es va quedar així. O sigui, es va resoldre amb aquest tema. Tal qual. O sigui, és veritat que jo he vingut... que inclús hi havia un moment sense prendre ja l'olor, quan entraves a una mezcaleria i tal, ja superfumat. Jo ja ho he fet. Només entrant aquí ja m'he pres el xupito. Respirant ja vas borratxo. Sí, ja m'he pres el xupito. Però els mezcalitas són molt bons, Sí, amb seny sí. Sí, és veritat, amb seny són molt bons. Lluc, després d'aquest moment, confessió, no sé si tens alguna cosa més, a part de la lluita lliure a Mèxic, tens alguna confessió que vulguis fer ara o no? No, que em venen ganes de tornar-hi perquè ha de ser un país tan ric a nivell de territori, d'anar a trobar pobles petits perduts dins del no-res, ha de ser brutal. Segur que tornarà. Sí. Segur que tornarà perquè sé que va fer una petita incursió a la Universitat ISU de Puebla, una universitat brutal. Sí, que ojalà la tinguéssim aquí. Un edifici de 7 plantes. Cada planta havia 3 cuines i... No, realment amb 800 alumnes de cuina i pastisseria, brutal. Wow. Què és d'important sortir de casa a vegades a veure món, Sí, perquè molts cops ens pensem que aquí som qui sap què i surts a fora i dius, ostres, potser que no ens adormim, que tothom té molt de gas. De fet, allà el Xano Seguer d'Espai Sucre... Mira, us volia dir quan vaig anar a la Ciutat de Mèxic i el vaig visitar. El vas visitar? Té cuina, que és el seu espai, restaurant, escola, una mica tot, que és increïble i fa una part de bruixeria brutal, la part de restauració també increïble, ho fa superbé. Està DF, no? Sí, i és més, o sigui, té 150 treballadors. Sí.
Ojo al projecte que té allà. Sí. Tornarem a Mèxic, segurament. Jo estic convençut de que sortiran. Haurem d'anar a explicar la cuina catalana, no dic que més sovint, però segurament que l'any vinent haurem de tornar-hi. I ara, tornem a Catalunya, tornem a això que t'ha succeït, a aquest moment de... Bueno, aquesta fama que t'esclata, no sé com la portes, no sé si la gestiones bé, perquè ara ja estàs a dintre d'aquests que es diu el famoseig català. El famoseig català. Sí que ho estàs, sí. No, doncs no sé, o sigui, no ho considero que sigui així. Al final jo penso que hem d'estar molt bé amb la gent que ens envolta i que ens ha envoltat i tocar de peus a terra, que evidentment surten oportunitats i he pogut viure experiències brutals, no només del sector, que això és el que em fa feliç també, doncs, de que poder anar a llocs o conèixer gent que realment admires i que dius, ostres, he conegut aquesta persona, però a part d'això, tocar de peus a terra i seguir endavant, que al final el dia a dia és el que ens ha de donar de viure. La meva pregunta anava a burxar una mica, perquè clar, si grates una mica i busques, ara veurem una captura de pantalla d'un titular, això demostra que tu ja ets algú per la premsa, com a mínim per la premsa del cor. Clar, estrella de TV3 enamora, felicitat màxima amb qui més estima, amb un tresor a les mans. Això Però no veia la foto, sinó un reflexe. No, sí, ara si vols aixecar-te i veure la foto, hi ha un petó de pel·lícula. Pensava que Catalunya era un país seri i no hi havia premsa d'aquesta. però ja veig que sí. És necessària aquesta premsa. Tenim aquesta tendència. Si no, emmirallar-nos amb Espanya. Prou. No, està bé. No, trobem aquest titular, aquest romanço. Jo he sigut un tasca, però en primera línia, Tampoc sé si... Sí, i no passa res. Exacte. I si no li ha fet gràcia que ho traiem, també ens ho hauria de dir. Sou uns malparits perquè traieu això. Superbé, vull dir. És bonic, Llu. Sí. És bonic. No hi ha res a amagar, al contrari, vull dir, superfeliç de... Enamorat? 100% i feliç d'això, i qui vulgui parlar, doncs endavant. Si algú vol, li explico. De fet, hem començat... De fet, estem presentant la nova secció rosa de Et portem a l'hort. Home, jo us he fet la brometa del que no surti i de pim. Pim. Doncs escolta'm, saber que estàs bé, que estàs feliçment enamorat, evidentment, jo crec que podem dir-ho, estàs enamorat de la Martina Puigvert, una de les cuineres realment per posar-te el pitet, perquè és una... Guaiteu, quina foto més maca. Cuinera ja reconeguda a nivell internacional. Això vol dir que Catalunya continua siguent i mantenint aquest talent gastronòmic i que hi ha relleu, que és l'important. Més enllà d'en Ferran Adrià, amb tota l'estima que li tenim, hi ha més gent treballant perquè el patrimoni gastronòmic i cultural del país tiri endavant. I escolta'm, res a dir. Res a dir, no? Res a dir, però com ho porteu, això? No em refereixo ara no em refereixo a la part... Res a dir, però... Volem saber. No, volem saber com un pastisser amb el teu batibull d'agenda en el que estàs, o sigui, no un pastisser qualsevol, que ja l'horari d'un pastisser és xulo i guapo, però amb el teu horari, més enllà d'atendre tothom, atendre mitjans, fer cursos, els teus negocis que ries, Martina Puigvert, Les Cols, Olot, 2 estrelles Michelin, en ella també la reclamen perquè expliqui aquest projecte tan interessant que és Les Cols, aquesta cuina austera, autèntica i genuïna de la Garrotxa. Com ho porteu, això? Doncs mira, per bracons. Amb una maleta al cotxe, no? Maleta al cotxe, una bossa sempre preparada al amunt i cotxe. avall. No, realment, amb empatia. Al final, crec que el més bonic és que els dos sabem el pa que hi donen, a l'ofici de l'altre. Llavors, mira, ara toca això, ja arribarà, suposo, el moment de tranquil·litat o de poder estar 5 dies seguits sopant a casa tranquils, que això n'ha succeït des de llavors. Però no sé, o sigui, els dos som conscients de la situació de cadascú, els dos som conscients que no hem de renunciar a la situació professional de cadascú i a partir d'aquí ho fem com podem. A vegades ens veiem més dies a la setmana, ara fa 5 dies que no ens veiem, no passa res. Bueno, gràcies a Vera, suposo que us comuniqueu via telèfon, que també està... Els dos som Vera. La setmana passada va caure 2 dies, però... Sí? Va caure? Sí. Bueno, escolta, parlarem amb la gent de Vera, hem de parlar-hi seriosament. Enviem un correu comercial. Si vols, ja hi fem una entrevista. Sí, fem un correu. Obert,
aquí quedarà bé. Quedarà bé, Vera, que sí. Però, jo home, crec que pot sí. ser molt xulo un dinar a casa seva, no? O sigui, té que ser compartir taula amb ells. Home, Això és brutal, però això, si diuen que no es veuen, què Però anem a és fer igual, nosaltres? A però fer d'espelma? És que Anem a fer d'espelma s'ha nosaltres? de menjar de lujo, que diuen, no? Haig de dir que mengem Ha de ser molt molt poc a casa. divertit, Molt poc a casa, no? Sí, realment sí, perquè tenim poc temps i mengem poc a casa. Si mengem a casa és perquè cuina o la meva mare o la seva mare, o vull dir... I ho fem així, però també ens agrada anar a provar llocs nous. Clar. Ara tinc una mica per casa, a Osona tenim restaurants brutals i a la Garrotxa també. Llavors, i si no a Girona, Barcelona, ho toquem menys, però bé. Doncs escolta'm, jo crec que ens ha fet la falca ja ell perquè entri aquesta secció... Passe de gol. Sí, totalment, perquè entri aquesta secció de recomanació de restaurants, que nosaltres també en recomanem. Algun d'Osona sentirem o no? Sí, en breus. Sí, Sí, en breus. No, de moment no sí. Va, llença't, vull sentir algun... No, és veritat, però encara no. Fem una cosa, la secció es mereix que entri com Déu mana i endavant la careta de la taula a l'hort. Avui sí, pots riure, Clàudia, perquè avui estic molt nerviós. I prometo que vaig dir amb gas, que els mezcalitos, perquè He dit, obrim la secció de l'hort a la taula. Ah, no, al revés, de la taula a l'hort. Clar, perdona-me, prometo que vaig serè, però estic molt nerviós. No passa res. Perquè jo quan veig tanta sinceritat i tant d'amor en una taula, espero que... Està nerviós el Jordi. Sí, però per l'altre costat van beguent vi, Vull dir que... No, està bé. Aigua amb O gas. sigui, el vi que beuen els altres et afecten a tu, no? És així. Això passa així, L'olor, no? l'olor. L'olor. Els mezcalitos. Anem de cara a barraca, Som-hi. perquè avui tenim recomanació, espero, d'un bon restaurant. I No sé tant. d'on, cap a on ens portes avui, Clàudia? Anem al barri, al districte de l'Eixample, Barcelona, antiga esquerra de l'Eixample. I si et dic celler de Can Roca, et dic tíquets, et dic bulli, sona bé? Sona bé. Sona bé, oi? No sona bé, sona molt bé. Doncs el xef del restaurant on anem avui, que es diu Can Marlau, és el Ferran Soler, que ha passat per cuines d'aquesta alçada i fa 3 anys, ara farà 3 anys, va obrir Can Marlau. És un restaurant que és un espai gastronòmic, com es fa descriure ell, i segurament per allò que també comentava el Lluc de la conciliació, ell podria segurament haver aspirat a una estrella i ha decidit fer una cosa una mica més propera, apostar per la cuina amb el cor, la cuina de l'àvia, i té un restaurant on obre sobretot els migdies i els matins per fer esmorzars de forquilla i algunes nits de la setmana, però no totes. Molt bé. I escolta'm, m'agrada, perquè sí que és veritat que ells mateixos ho posen en valor i una mica amb el que deia en Lluc. Ell ha començat l'entrevista dient, hòstia, els meus inicis van ser a Can Jubany, no? I sort de que a la teva vida passa un Jubany, passa un Ester de Can Roca d'Esponellà o passa, en aquest cas, com bé has dit, un Tíquets, un celler de Can Roca i quin és l'altre? Un bulli. I un bulli. Clar, aquí tu agafes uns coneixements que després és important poder compartir-los, però que no cal que hi hagi aquesta aspiració mediàtica o de reconeixement, no? Que pot hipotecar, això que deies, Clàudia, m'agrada que ho hagis dit, que pot hipotecar tantes coses a la vida, no? Totalment. De fet, és veiem, si voleu, una mica de tastet de la seva cuina, però és un restaurant que a tots ens agradaria tenir-lo al costat del despatx per anar-hi al migdia. Aquí tenim això, Veiem un capipot amb xamfaina. Sí, això és capipot amb xamfaina. És un plat que surt de la carta just ara perquè canviem de temporada, com cuinen amb molt producte de temporada, la xamfaina, que és freda, sortirà ara de la carta, però es mantindrà el capipota a descobrir. I he vist aquests fideus, Bueno, disculpa'm. Jo soc fan dels fideus Jo també. en qualsevol de les seves No és el vessants. primer dia que recomanem fideus a la cassola. Ja havíem parlat d'altres restaurants amb fideus a la cassola. Aquests fideus a la cassola, fets amb cap de gamba de Palamós i cap de galera, són els fideus de l'àvia. Són realment la recepta dels fideus de l'àvia d'en Ferran i és un dels plats estrella del restaurant. Deliciós. Clar, el que fa rabietes veure l'anella. Mira com ha agafat la cullera ella. Escolta'm, jo sóc molt fan dels fideus a la cassola i sóc molt fan de que algú sigui capaç de reproduir receptes, ja siguin de l'àvia, la tieta, la mare, o que sigui. No sé si estàs d'acord, Lluc, que necessitem restaurants
i gent jove que assumi aquest carro de tot això que estem parlant de cuina catalana. Jo sempre ho dic perquè al final, o sigui, ara cada 10 restaurants, 8 fan el mateix, o sigui, amb tots els respectes, Total. I molt ben fet, però ja està bé de l'estic tàrtar, dels nachos, de les anxoves, els boquerons i la torradeta amb mantega fumada. T'has oblidat el brioix. El brioix també amb estic tàrtar. Ostres, porta'm uns fideus, unes llenties estofades, o... Puc tirar una mica per casa? Clar que sí, home, i tant, només faltaria. El meu plat preferit, que al final el meu cosí l'ha ficat a la carta del restaurant, que el coneixes, el meu cosí, l'Eduard de Mas Monells. Home, i tant. Són macarrons amb cap i pota, o sigui, Uau. plores. Uau. L'ha ficat a la carta i surt, i al final, o sigui, cuina de cassola, d'uns bons llegums ben fets, realment ho trobo a faltar. O sigui, i ara em sap molt de greu, però a vegades ha vingut gent a Vic, gent de fora que no coneix el pa amb tomàquet amb embotits, i quants llocs vas a menjar pa amb tomàquet amb Tenim embotits? aquest drama al país, Total, Tenim aquest drama al país. totalment d'acord, és veritat, A mi m'agraden molt els fideus aquells que estan foradats per dintre. Que fan que el Aquest suquet queda per m'encanta. dintre. Oh. Però jo mira, en Lluc ha M'encanta. llançat una pedra, i espero que la Clàudia i tot l'equip i tots els que estem aquí siguem capaços de muntar una excursió a veure l'Eduard de Mas Monells i menjar aquests macarrons. Va, No va. vull que quedi, Sí. i no vull que quedi, amb això s'ha dit en un podcast, No, i tal. no. Nosaltres farem. muntem el dia. Si ell està a Mèxic bevent mezcalitos perquè No, l'han cridat jo per anar vinc, d'això... jo vinc. Ah, vale, No, vindràs. no, Vale. Això no s'ho salta. Això no s'ho salta. Hem d'anar junts. Organitzarem una excursió. Sí. Si algú Va. del públic aquí present vol venir-se Que amb vingui nosaltres, també. una excursió, menjar aquests També. macarrons. Que Fem vingui la també. macarronada amb cap i pota. Oh. Que bo. I Clàudia, jo agafo el compromís de parlar de cigrons. El proper dia parlarem de cigrons. em sembla bé, Ah, també. vinga. Parlarem de cigrons a Barcelona i parlarem de cigrons a Osona. Agafo aquest compromís. Perfecte. Ui, aquí ja comença a haver-hi pique, Escolta, Ho No, veus, explica, no, al contrari. Un mes- Positiu. Pel dijous jardí parlem de porc, si vols. Un mes passa ràpid. T'has compromès, Clàudia? Mira, és que avui he dinat uns cigrons que he pensat, us ho he d'explicar un dia. I no ens ho diràs avui. No, avui no us ho diré, Vale, això perquè és igual per- no em truqueu al proper. I Si aquí... tens clau, tu ja tens clau d'aquí. Escolta'm, fideus, hem parlat de... No sé si has parlat d'aquesta tonyina que he vist a pantalla, però Sí, tenia molt bona el pinta. bonítol. El bonítol, sí, perdona. Jo volia dir una cosa, agafant el fil que crec que és interessant, i crec que ho hem comentat en algun programa, que on hi ha àvies, hi ha màgia. I la cuina catalana té una cosa que la fa molt especial, que és que hi ha tantes receptes com àvies, mares, tietes, pares, avis, tiets, que sempre diem àvies, mares, tietes, hi ha. Llavors no hi ha dos fideus a la cassola igual, no hi ha dos cap i pota igual, i crec que això també fa que la nostra cuina sigui singular i sigui tan especial. I per això, que ja existeixin projectes com el del Ferran, donen també valor i identitat, en aquest cas, a la ciutat de Barcelona. Valor, identitat i reconeixement. Que Molt, moltes molt. vegades ens oblidem d'on ve tota aquesta cuina. D'on ve aquesta cuina, i saps que aquí hem sigut molt tossuts i serem tossuts amb això, en reconèixer el paper de la dona a la cuina. Que moltes vegades, n'hem parlat diverses vegades en aquesta casa, que moltes vegades no s'hi dona el reconeixement que hi pertoca. Per qüestions vàries hi ha les dones que hi ha a l'ofici ara mateix, però estem on estem gràcies a que totes aquestes dones han alimentat famílies Total. senceres. I això s'ha de... I la quantitat d'hores que hem dedicat, perquè al final és una cuina lenta, que requereix d'hores, i crec que és al final el que fa que sigui un producte brutal. Però ja es donava per fet, és que és això, que ja es donava per fet que per fer un bon àpat Abans- has d'estar moltes hores. Sí, sí, Xup-xup. sí. Abans havia el xup-xup, i escolta'm, Xup-xup. en quin moment del xup-xup està aquesta secció tan ben parida de l'hort a la taula, que ara sí que ho he dit bé. Sí. Les postres, un flam amb xocolata, que hem vist abans, també projectat en pantalla amb gelat de xocolata, també, Hombre. i un 3 llets, que és obligatori, que el baixeu a tastar, que hi anem tots junts. També, excursió. Al final, L'agenda sí. no donarà, però... No donarà. Tenim tants pendents Sí, que al tenim final... algun pendent que és imperdonable que no haguem anat, Exacte. però a la llista de llocs per anar-hi, Totalment. i un ratolinet, m'ha xivat que avui la teva secció vols acabar-la d'una manera més dolç. No, ja és dolç això que ens has És dolç, ensenyat, bueno, ja és més dolç. dolç que un tres llets, que un tres però- llets, però tens ganes d'explicar-nos més coses. Avui, a més d'una altra recomanació, vull fer una invitació. I amb el millor xocolater del món a la taula, no podia ser d'una altra manera. Vaig tenir l'ocasió de visitar Fargues, que és una xocolateria que hi ha a Barcelona. L'any vinent complirà 200 anys a la ciutat. Es va traslladar a l'any 2016, si no m'equivoco, de local, però segueix existint, està al carrer del Pi.
tenen obrador propi, treballen la xocolata a la pedra amb un molí de pedra, que és un dels més antics, si no el més antic encara en funcionament a Catalunya, i que és també una manera de reivindicar el que sempre faig i el que sempre fem, que és reivindicar la nostra identitat. I llocs com aquests ajuden a construir ciutats i ajuden a construir la identitat, en aquest cas, dels barcelonins i les barcelonines, i tantes històries que hi ha, segur, d'avis, de pares, de fills que han baixat a la Fargues a comprar xocolata. I per això, des d'aquí, la meva reivindicació i la meva invitació a tots a anar-hi amb el Lluc a la taula, evident. No sé si coneixies Fargues. Sí, al final, i crec que projectes així, perquè ja no són només negocis, són projectes de vida de, suposo que 3 o 4 generacions o 5, crec que és superpositiu pel país, per la gent del país i per l'ofici en si també, perquè si algú així aguanta, crec que és perquè estimem i valorem l'ofici i que ho hem de valorar en aquest sentit. Jo només puc dir una cosa. Si parlem de Google Maps i que no falla, ara ja et posaré les 5 estrelles. Avui et poso les 5 estrelles. Recomanació, perquè jo aquests fideus... Sí, avui, jo també. Adelanto que somiarem aquests fideus avui. Cap de gamba de Palamós. És que bueno, Sí. A més, que el jefe està fent Bogeria. dieta. O sigui, ja et dic jo estic a dieta, sí, sí. que no No, dormirà. això La gamba això de Palamós no engreixa. No engreixa, i aquests fideus... A més, buida la butxaca. Estic a dieta... El que sumes d'una banda ho buides de la butxaca, I ja perquè està. la gamba de Palamós... Tela com pica, Home. Com està picant darrerament. Tenim no diré un problema seri amb la gamba de Palamós. No tenim un problema seri amb la gamba de Palamós. No ho diré. Però Ho diré, però ja ho he dit. Sí, però estem en un moment on la gamba de Palamós estarem uns dies sense menjar-la, cupos ja fets, veda, que és el que toca, que és el que toca. Però avui parlava precisament amb un productor de carpaccio de gamba de Palamós, que és Antoni Izquierdo, i clar, la gent vol menjar carpaccio de gamba de Palamós. Perquè la gent no és tonta. I escolta'm, no és que no hi hagi gamba, que s'ha de fer aquest peron, que Clar, és obligatori perquè tinguem en un futur, Però és que no passa res. No pot ser que sempre podem menjar qualsevol gambes tot l'any. A veure, no... Defensem també el producte de temporada aquí. Clar. I la cuina en producte Com de temporada. Com sempre, com sempre. Com Doncs, sempre, escolta'm, però falta consciència amb això. Sí, mentre Molta. arriben les gambes menjarem bròtola. Escolta'm, Ja està. és el que toca. I sardines que són molt bones, també. Claus, perdona que et digui Clausits, No, home. perquè és Clàudia. Ja quasi és Santa Claus. Sí, Ja ja ho s'ha tenim a acabat tocar, l'estiu, ja quasi Ho tenim a tocar, Santa i Claus. escolta'm, No havíem de defensar el producte de temporada i local. Som de la castanyada. és Ah, veritat. som de la castanyada i del A més tió. convençut. A més convençut. Sí, Bueno, sí, potser a Barcelona sí. deu... Però Santa Claus és la broma. No has agafat la pilota que t'ha tirat, Ui, no, però és que jo heu parlat molt de Girona, si voleu un altre dia parlem de Barcelona. Ara, no tinc fulls suficients Vinga, no. per dir tot el que vull dir de la meva ciutat. Farem una qüestió, passarem allò que diuen a la península, passarem un tupido velo, Exacte. i escolta'm, Lluc, pastisseria, hem parlat de pastisseria tradicional, tu estàs amb aquesta xocolateria actualitzada, revisada, però jo crec que conviu molt bé, no?, el llegat del món xocolater català amb el que tu estàs fent amb el teu projecte Eucària, 100%, 100%, i al final, jo és el que dic, l'equilibri entre la tradició i el que és tendència, perquè al final pot ser tendència ara, però l'any que ve no ser-ho, o al revés, ha de ser clau, literal. O sigui, crec que la tradició és la base i el pilar fonamental de tot ofici, i evidentment tot el que ve de nou benvingut sigui, i hem d'anar sempre un punt més, sempre millorar les coses, sempre buscar aquesta perfecció absoluta, però respectant moltíssim la tradició. Necessito fer una pregunta. Vinga, doncs, que va en la dispara-la. línia del que Dispara-la. comentava. Què pensem de la xocolata Dubai? Que està tan de moda, que és tan Entrem-hi. tendència. Entrem-hi. És que vol festa, vol festa. Entrem-hi. No m'interessa. La des de Clàudia, l'absoluta. la Clàudia ha tret el ganivet. Mira, Vinga, som-hi. no. Si m'ho hagués preguntat fa mig any, et diria una cosa i he hagut de canviar d'opinió sobre aquest tema. Jo, xocolata de Dubai es fa viral al finals del 2021, principis del 2022, es fa viral a Dubai, literal, per una demanda d'una princesa. Es genera tal, llavors a través d'influencers a TikTok es viralitza a nivells extrems, molta gent el comença a fer, però sobretot gent a xarxes que fa aquesta recepta i les marques, evidentment amb el seu procés, el comencen a treure. Jo en un primer instant era això al final no ho entenc gaire, s'ha fet viral i tal, però ja passarà, no? Al maig de l'any passat jo al final dic, si
realment venia molta gent a la botiga, i quan dic és molta gent a la botiga a demanar el producte, i dir, vale, doncs anem a portar al nostre terreny. Si a través de xarxes era algo que patia potser de perfecció, o que era algo molt com sí com s'ha, doncs dir, vale, anem-ho a fer doncs, al nostre terreny doncs, de màxima qualitat, amb el millor ingredient, amb el millor festuc, que és l'ingredient principal, i elaborar-lo doncs, un producte super premium, però d'aquesta xocolata Dubai. I a dia d'avui us puc dir que ha fet un gran favor a la xocolateria, i qui parli del sector de la xocolata, que ha fet el producte, perquè qui no l'ha fet és reticent a aquest producte, però és que realment nosaltres ens hem entrat a comprar producte a la nostra botiga, nens de 10 anys, que en la vida haguessin entrat a la nostra botiga i estan pagant 14 euros per una rajola de xocolata, quan qui hagués comprat per 14 euros una rajola de xocolata, perquè ho val, perquè al final té molt de festuc i tot plegat, però ha estat un valor per posar en valor la xocolateria excel·lent. Celebrem les tendències que ajuden a apropar, a modificar hàbits Total, de consum, però i al final apropar... és portar-la al nostre terreny. Evidentment no sumar-nos a la guarrada que es feia o es fa a xarxes. Portem al nostre terreny de la millor qualitat possible, però que ens ajudi al sector. Escolta'm, i parlant de coses noves, hem d'anar de cara a barraca a una experiència que viuràs ara, que és una qüestió nova, segur, que és el joc del bròquil de la Chon. Chon, no xerris quan no toca, perquè, escolta'm, una qüestió, avui hem fet durar la careta 15 segons perquè sempre t'agafem amb els pixats al ventre. Bueno, quasi bé, una altra vegada quasi bé, Sí, quasi bé. Sí, Ara et demanaré una qüestió, Lluc, que et vinguis una mica cap... No belluguis això. Perdó. No, vine cap aquí. Vine una mica cap aquí. Ara ens fumarà no, així és, belluga't la cadira cap aquí i el micròfon també. Perfecte. Perquè necessitem, que tenim una càmera, que això és el joc del bròquil. Has llepat oli, has begut oli, que diuen, perquè és el joc del bròquil, és el joc de la Chon, i aquí fotrà el que li surti. El que li surti del bròquil, mai millor dit. Jo et vaig passant, jo t'explico. Tenim el... Hem fet un recorregut, si et fixes amb el joc, això és una interpretació del joc de l'Oca, el coneixes? Sí, 100%. Les primeres caselles, fins les 7, són tots els convidats que hem tingut en primera temporada, i el 8 ja comences tu. El 8 ets tu. Vale. Ho has vist o no? Sí, no, impecable. No ha volgut fer cap comentari i tu insistint. Farem per això, perquè com que tampoc ja ho he vist... Doncs... Li vas tirant daus i els tirarà i no li faràs cas. I després... Exacte. Tens 7 daus per tirar, però... Hem fet un recorregut... Sí, agafa'ls a prova. És una miqueta de tretxo, realment, perquè després fem anar el dau fins on... Llavors, hem fet un recorregut una miqueta passant per les teves aficions, que és el ciclisme, seguim per l'elefant, en l'escola Jovany, la sabana africana, i a partir d'aquí tu... La sabana africana, per què? Perquè jo he llegit que tu vas... L'elefant... No l'havia de fer aquesta pregunta, no? No, sí, l'havies de fer, perdona, Aleix. No, és que tu la pots fer. Sí, Chon, Aleix, aquí ens ha passat una cosa. A veure quin és el mitjà que ha llegit la Chon per saber que té relació amb tu la sabana africana. Sí, cruselles, no salelles. Sí. No. No, perquè tu et vas inspirar amb l'elefant per el respecte que tens amb la natura, no? Una miqueta era això? En part sí, i també... En part, queda bé, no? En part sí. Sí, en part sí, ho has resolt aquí. Aquí ho has resolt. Explica l'elefant. No, realment era per... O sigui, el que definia tot el projecte del concurs era Simply Great, no? La simplesa de les coses grans, i en aquest sentit l'elefant és com per mi l'animal com més gran i més imponent, però a la vegada més senzill i més tendre, no? I era una mica per això. A més, tot anava sobre la textura de quan la terra està seca, com escardada i tal, i llavors la pell de l'elefant això ho transmet superbé, i anava una mica en relació. Canvi climàtic també? O... També una mica per la consciència sobre aquesta textura, sobre el canvi climàtic. I, bueno. Llavors jo vaig buscar on hi havia més elefants, que de fet on hi ha més elefants al món és a la Xina.
que no ho sabia. Veus? A on has llegit això, John? És important saber quina és la, Sí, quina és la font. Pot ser. Sí, és a la sabana africana i o a la Xina. Crec que més la Xina, total, el tema va per aquí, tu. Va. Ja està, hem fet Escolta, aquest recorregut em i ja sembla està. perfecte. Et sembla bé? Impecable. Doncs ara has de tirar un dau i a veure on et toca. Un. Tu tira. Tira un dau perquè ja t'adelanto. Ui. Que ja sap la casella, no? Exacte, no hi ha fitxes i la casella és la que a ella li surt de la pebrotera. A partir d'aquí... T'ha tocat el nou, el ciclista. Que ja està? Uitol. Aquest ets tu, Una mica de toc. Aquest ets tu, A partir d'ara ens hauràs d'anar dient ingredients per fer un bon postre. Vale. Val? Però hauràs de contestar alguna de les preguntes nostres. Llavors, nosaltres volíem preguntar... Aquesta és molt bona. Tu per què vas canviar el mallot per la jaqueta de pastisser? Per què la vas canviar? Perquè et veies més guapetón o per què la vas canviar? No, perquè realment vaig veure que no em guanyaria la vida amb el ciclisme, llavors a casa havien d'arribar uns ingressos i el ciclisme no donava per això, llavors... No és el mallot un tèxtil que aporti... Ara. Val, ens hauràs de dir ara un ingredient que no pot faltar a una barreta energètica. I anirem apuntant, que de tot això que vaig dient, pensa bé tot el que vas dient, perquè aquí haurem de treure un bon postre, Avellanes. Grans avellanes. Vale. Ja pots tornar a tirar. A veure quin número surt. Mira, Vinga, quin ha sortit ara? el 10, l'elefant. Tu, has de triar... Uitol, aquí el tens. Has de triar entre dos. L'elefant o la hiena? O l'elefant. L'elefant. L'elefant o la suegra? La Fina Puigdevall. I per què has dit la suegra? Home, serà la sogra... me van xivar la suegra i me mola dir lo de la suegra. Quin dels dos? No, la sogra. La sogra. Ara ja està. No. Ara... Mantingues la sogra fins al final, ara, Bueno, ja veurem. La sogra o la Martina? Ah, no, la Martina. Doncs digue'm un altre ingredient, pensant una miqueta amb la Martina, no? La garrofa. La garrofa? Ja tenim. Haig de dir que fa un postre amb garrofa i ceps realment dels millors que he menjat mai. Uau, que bo. Va, torna a tirar. Ui! L'Escola Jovany, el número 11. Quina casualitat, És fantàstic, això, Et queden encara, no? Encara et queden, no? Que ara farem més, no? Què pesa més, un consell d'en Nando o una safata de canelons de la mare? Un consell d'en Nando, però també et dic que els teus consells són veritats a la cara i que és important escoltar-los. Un consell, doncs, no? 100%. Un consell. Pot pesar molt, però és una veritat. Bueno, perquè va de cares, vols dir, no? 100%. No et dirà una cosa perquè sí i per quedar bé. Si algú pensa, t'ho diu. La idea de l'elefant la vas agafar d'anar a algun Dakar amb en Nando? No, però podríem anar a recollir. Et lligaríem a darrere i... Va, digue'm un altre ingredient, doncs. Un ingredient tret d'allà, segurament et diria la vainilla. Allà vaig descobrir que la vainilla no era groga. De quin color és? No, negre, evidentment, són puntets negres. Vale, són els... És veritat. Hola, bon dia, Xon. Hola, què tal? Vinga, va, tira un altre. Ui! Quin ha sortit ara, Xon? El 18. Vaja, El 18. Quins daus aquí, La sabana africana. Sí, ens hem saltat el 14, em feia molta il·lusió parlar del 14. A veure... Després de la teva... No, de moment et toca el, Vale. et toca el 18. Però potser toca el 14 algun altre cop. Sí. Ah, val. Si haguessis de portar un mallot, això en plena sabana africana, un mallot amb estampats, quin triaries? El de la zebra, lleopard o la girafa? Un mallot, O sigui, imagina't el percal, La girafa. El percal. La girafa. Sí. Molt bé. No és el que tu volies. No és el que tu volies. No. Que Seria fabricat a Girona, seria fabricat aquí a Tàctic. A Tàctic, molt ben jugat. Vinga, va, doncs un altre ingredient, pensant que estàs allà suant la cansalada,
amb la bicicleta, amb el mallot... El coco. Amb el mallot de la girafa. És que t'estic veient, T'estic veient. I ella està intentant evitar aquesta imatge i et diu el coco ràpidament i tu hi fas sang, En Nando anar donant consells i va, tira, que no puc més, m'he quedat deshidratat, però tu tira. Va, doncs digues un ingredient. El coco. El coco? Te'l volia fer canviar, però tu sigues persistent aquí, Tu sut i marrà, Vinga, va, torna a tirar. El 21. El premi. Molt bé. Aquest t'agrada, Aquest t'agrada. Aquest moment va ser bastant bèstia. Quina va ser la primera frase que et va sortir quan et van donar el premi? Soc el amo? Això ho has pillat, no? És que es veu que YouTube et penalitza si dius tacos. Pues, o sigui, el vídeo que heu passat es veu la primera... Sí. Que no és en català. Que no és en català, en aquell moment Dos paraules en castellà. Després què vaig dir? Després vaig agafar el micro i vaig dir... Imagineu si ens sentim inferiors als catalans, que vaig dir, ho sento, però ho faré en català. Fatal. Molt fort. Fatal. No passa res, tampoc. No, sí passa. Clar, Sí. no, ho Que sento, ara faré aquí perdoneu, una- que parlaré en català. No passa res. No passa Mira res. l'Aitana A Bonmatí, més, que el recull pilotes d'or en català. el jo, en castellà està millor. Era vamos, joder. Vas dir, Ara ja està. Aleix, amb pitido, Aquesta és la segona frase, per això, la primera i la segona. Vale. Vas dir, on és el cava? O truqueu a Santa Eulàlia? Segurament truqueu a Santa Eulàlia perquè era conscient de que hi havia una pantalla gegant i més crec que vaig dir-ho i realment va ser molt bonica. Que guai. Doncs ara digues un ingredient pensant una miqueta en aquest dia tan especial i aquell moment tan especial. La poma caramelitzada. Era un dels ingredients del postre. Et va bé? Preguntem-li primer. Et va bé això en poma caramelitzada? Sí, m'encanta. Va, et donarem una oportunitat. Quina casella volies? Perquè jo soc una mica... La 14. Ara ja has ficat el fil, la Santa Eulàlia. Vinga, va. És la 14! T'ha tocat la 14! La Santa Eulàlia de Riuprimer! Brutal. Has vist, O sigui, El és a xat dir, GPT... el 8 no t'has vist ni de casualitat, però en canvi el 14 sí que l'havies vist. És el primer que he vist, realment. Bueno, guai. en Nando aquí mirant-me i després... La mirada penetrant d'en Nando, encara que rigui. Encara que rigui, té mirada penetrant en Nando. Bueno, doncs Santa Eulàlia del Riuprimer, ara es podríem dir que rius tu o primer l'altre? És una xorrada, això. John! Targeta groga. És una xorrada total. No, està bé. Però tenia ganes de dir-t'ho. Tothom l'ha fet, aquesta. No està bé. No és nova, està això bé. no és nova. John! Riguem primer o segones? John! No fa gràcia. Un tòping. Aquí haurem de posar un tòping. Però no hi ha cap pregunta de Santa Eulàlia? Ara ja està. És que pregunta-li on està Santa Eulàlia de Riuprimer. On està Santa Eulàlia de Riuprimer? On està? Sí, a la millor comarca de Catalunya. A part d'això, poble d'en Pep Sala Toma ja. i ja està. Poble d'en Pep Sala i d'en Lluc Cruselles. Que no ho ha dit ell, ho diguem nosaltres. Diguem un restaurant que haguem d'anar allà. Canton, evidentment. Doncs ja El ho tecla, tenim. apunta'l, Canton. apunta'l, Canton. O sigui, famós pels seus entrecots, Iep. la seva brasa, tot a la brasa, arrossos a la brasa, vull dir, en riu-te'n de qualsevol que fa coses a la brasa. Una mica més. Quasi. En riu-te'n de No, l'Etxebarri, no. d'en Víctor... En riu-te'n. No, Canton. Canton. Anirem a Molt, Canton. I molt tant. recomanable. I la botifarra de Riuprimer, que realment... És que té molt de rotllo Riuprimer, Sí, Ho has solventat molt bé. La majoria de Catalunya hi ha anat a jugar a futbol allà, dels que han jugat a futbol. Segurament algú del Girona ha anat a Riuprimer a jugar, però això, botifarra de Riuprimer, Canton i Ermita Sant Sebastià, on es va fer el pacte dels vigatans del 1714, durant la Guerra de Successió, així és que Au. important. Bé, John, doncs ara hauràs de fer... Ens hauràs de fer... Tira. Aquesta sí que serà improvisada. Quina vols? Tu digues de triar ara. No tinc cap Però preparada. no n'hi ha cap més així és que Quina vols? Mira, tens en Pep Noguer. El 23, el 23. El 23, El 23, va. Anem a futbol. Qui fa la pregunta? Qui Vols fa? fer tu? Va, fes-la tu. Va, que és el Futbol, Barça. Què futbol, penses de la pilota? futbol. Ets del Barça, no? Haig de reconèixer que sóc molt poc de futbol, però sóc del Barça. Ah, vale. O sigui, la Quin susto. família hem mamat futbol i el meu tiet és el president del Riuprimer de futbol. Bueno, però si és del Barça i del Riuprimer. Sí, Està bé, és compatible. No, sí, perquè si es diu... Abans la gent era del Girona i del Barça. Ara ja no es pot.
Ja no es pot ser. No. No es pot No? tenir el cor dividit. No, Ara ja. perquè ara hi ha el Girona més. Clar. Sempre, però Girona Sí. sempre ha sigut més. Sí, sí. No, doncs del sí, Barça sí. i del Riu primer. Molt bé. Sí, sí. No ens ha dit el, Pregunta. Em sembla no ens ha dit el fantàstic. Getafe. No ens ha dit el Getafe. Home, no. No podem estar tranquils. Xon, Pregunta i després li fem has de fer el pregunta? postre, eh? Ah, val, perfecte. Doncs ja està. Més aigua en Has gas. de fer Un un postre. postre ara amb avellanes, garrofa, vainilla, coco i la poma caramelitzada. Va, perfecte. Doncs jo faria... Queda gravat, això, eh? Faria un estreucel d'avellana ben torradeta, llavors faria com un cremós de garrofa i vainilla, un gelat de coco també amb una mica de vainilla i la poma caramelitzada a dauets petits també posats, que així es fes una mica de... Oh. Que ens recordés una mica la tatent amb el làctic del coco, la vainilla, l'avellana... Uau, ho apuntarem. Bravo, bravo. molt bé, molt bé. Bueno, ho apuntarem. Jo ja proposo una cosa. que També és que- anirem a tastar-ho. Ah, exacte, que l'elabori. Vale, No, ho farem diferent. Li farem fer l'Erd de Masmoner. Encara ho farem millor. Xon, Digue'm, guapi. ara, pit i ovaris aquí, eh? Sí, què vols? Què fas? Que el farà la Xon. Va, El farà la Xon. Va. Has pres bona nota? Bueno, està gravat. Master Vale. Chon. Està Revisaràs el YouTube, que és allà on ens podeu Sí, veure, sí, per sí, cert, sí, sí. i subscriure-us, però... Doncs vinga. El faràs tu? Ui, tant. Mas Monells, els macarrons amb amb cap i pota. cap i pota i el postre et portem a l'hort i Brutal. Cruselles. Doncs Te sembla bé? Vaig a començar a cuinar. Escolta'm, vagi per endavant, que la Xon sempre fa el joc del bròquil. N'hi ha un que és per tu i l'altre es queda per la col·lecció personal Brutal. et portem a l'hort. Un l'hauràs de signar, evidentment, però, escolta'm, avui batrem rècords. Semblarem Monteliving, semblarem Gerard Romero tancant el Mercato. Estem batent rècord de gravació de programa. Disculpeu si algú tenia pressa. No sé, home, si són ja les 12 de la nit i no hem sopat. Escolteu, però aquí no acaben les sorpreses avui. En tenim d'altres preparades. Tu, Xon, ja comences a fer cosetes aquí, eh? Tu ves preparant això, perquè Sí. jo començo a presentar a la Raquel Mora, que avui ve des de l'Amant a presentar-nos tots aquests productes i aquest bé de Déu, que hem de dir una cosa, està aquí, la Raquel, perquè no només és bona persona, sinó que és molt bona formatgera. Jo fa un grapat d'anys que ja la conec, ara em faràs memòria amb els anys, Raquel, perquè fa molts que ens coneixem d'una altra formatgeria, jo la veia remenant. Com es diu això quan remeneu els formatges? Benvinguda. Com dius? Gràcies. No, primer de tot, benvinguda. Gràcies, Jordi. Benvinguda. És que estic espitós, perdona-me, Raquel. No passa res. Jo et vaig conèixer voltejant formatges. Sí, exacte, perquè a la feina de formatger hi ha moltes hores de voltejar formatges, perquè els formatges, ja siguin acabats de fer o després durant la maduració, s'han d'anar, quan diem voltejar i girar, si el tenim en aquesta cara amunt, doncs el anem girant, per tal de que es vagi homogeneïtzant tot la quallada dins, no, diguéssim. Hem de situar a la gent que ens estigui escoltant a través de les plataformes o ens estigui veient a través de YouTube. Hem de situar el projecte Mas l'Arbreda, que està situat a Sant Martí de Llémena, aquí al cor de la Vall de Llémena. Aquells que no coneixeu la Vall de Llémena, no només s'hi menja bé, sinó ara mateix també s'estan elaborant bons formatges i altres productes, però avui ens porta al món del formatge. Ens hauria d'explicar una mica què estàs fent allà dalt, perquè tenim un projecte gastronòmic i rural molt xulo. Abans vull fer un apunt, i és que a la Vall de Llémena hi ha esmorzars de forquilla molt bons. M'encanta perquè... Doncs hi haurem d'anar. No, és que m'ha fet una mica de mal no hi ha esmorzars de forquilla o cuina tradicional, no? Actualment a Catalunya. A la Vall de Llémena n'hi ha diversos restaurants i els ciclistes hi tenen molta tirada, també. En saben. I et ve de gust compartir-ne en algun? Sí, calganso, el cabrit, Calganso. camperot, Camperot. qualsevol dels tres menjareu bé. Calganso es menja molt bé, jo hi he estat i la veritat és que hi ha un equip fantàstic i realment hi ha cuina catalana, eh? Cuina catalana tradicional de tota la vida, esmorzars d'hora, de bon matí, hi ha carn a la brasa, I els embotits de la vall. embotits, tots tenen taula d'embotits, i que a menjar a la Vall de Llémena. Doncs després d'aquesta reivindicació, perquè aquí et portem a l'hort, tant critiquem a l'alcalde de Girona com reivindiquem els esmorzars de forquilla i d'embotit com Déu mana. Projecte. Volem conèixer aquest projecte de Mas l'Arbreda ràpidament, Raquel, perquè ja saps que anem de temps, Sí. però hi tenim moltes ganes de tastar tot això que ens has portat. Res, 5 cèntims. Mas l'Arbreda és una finca, com deies, a Sant Martí de Llémena,
i vam començar el projecte ara fa 5 anys, llavors tenim la formatgeria, però el projecte és més ampli, tenim animals de races autòctones, de fet tenim totes les races autòctones catalanes que hi ha reconegudes avui en dia, i és veritat que estem encara acabant alguna coseta per poder obrir a visites, però en breus una mica el que volem és justament fer divulgació, no, de com es relaciona tot el tema gastronòmic, tots els productes que podem treure de la finca, no? O sigui, de la terra, aprofitar al màxim i és una mica retornar el que es feia abans, al final, que és que les finques doncs, tenien uns quantes oliveres, els seus animals, etc. Jo avui proposaré coses aquí a Portem a l'Hort. Lluc, no sé si coneixies el projecte. La veritat és que no, però feliç de conèixer-la avui aquí. Doncs sí que et recomano que agafis un dia amb aquesta foto tan maca que hem vist de l'emblau de petonejant a la Martina Puigverd, et recomano que agafis una escapada romàntica a visitar com volteja formatges la Raquel, ho dic de veritat, i que coneguis l'espai i el projecte i els productes, perquè realment val la pena. Agafeu el guant, el que esteu amb mi a la taula, perquè ens sentirem a parlar. I mira, si ens sentirem a parlar, que avui tastarem 2 formatges guardonats també amb el segell gastronòmic Girona Excel·lent. Sí. Aquesta formatgeria quan comença? Perquè vull situar això del guardó. Sí, aquesta formatgeria és molt nova, de fet. Potser farà 2 anys i mig aproximadament que la vam arrencar. Ara fa un any es va incorporar al projecte la Mariona, que també és formatgera amb experiència llarga i ara estem les dues, que dona molta força això. I clar, és veritat que com que les dues tenim ja experiència al sector, clar, tothom ens diu, ostres, heu anat molt ràpid, però clar, portem un bagatge també i sí que és veritat que molt ràpidament vam treure ja 4 referències, una mica més tard 5, tenim 5 referències de formatges i, bueno... I dir que quasi bé totes en algun concurs de formatge estan guardonades. Vull dir que tenim el World Cheese, tenim el Girona Excel·lent, però jo crec que després de tot això jo començaria a tastar alguna coseta. Lluc, t'agraden els formatges? M'encanten. De veritat, és d'aquests apassionats del formatge? veritat. Ara patia, dic, hòstia, ara que ens digui que no menjarà formatges. Soc vegà. Alerta. No, pot passar. Pot passar. Vull dir, per Estem en això- aquestes noves tendències Sí. gastronòmiques i noves maneres No, i d'entendre màxim l'alimentació. respecte. I tant. Escolta'm, quin és el primer formatge, Raquel? A veure, aquest us aviso, no sé si no es veu, no?, ara mateix. Tu fes Si el tranquil·la, podem tu treballa ensenyar. perquè se't Aquest veurà. el porto molt evolucionat. Espera, poder... Ah, fantàstic, fantàstic. Això és un formatge que us l'he portat així extrem, l'hem situat primer i poder serà una mica potent. Normalment els formatges els fem tastar de més suaus a més intensos, no?, com per apreciar-ho bé. Però bueno, l'he portat així perquè també m'agrada explicar que això, quan tenim així un formatge a casa, no està dolent, no s'ha de llançar, no s'ha passat, o sigui, el formatge té la seva evolució, va madurant i justament aquests formatges de pasta més tova, que en diem, de quallada làctica, proteolitzen, fan aquest liquat, això està boníssim i es pot menjar sense cap problema. Val? Així també fem una mica de cultura com a consumidors, que a vegades si té una mica de fong diferent del color que estem acostumats o està una mica més tou o així, ja ens espantem, no? Doncs no passa absolutament res. Això us ho aniré passant. Perfecte. Sí, has d'anar passant. Mentre la Raquel ens va passant això, ha fet una explicació que m'ha agradat molt. Abans de dir, quan parlem del sector formatger català, que està molt viu, està creixent, van sortint noves formatgeries, van sortint nous formatges, no hem de dir mai no m'ha agradat un formatge. Poder no estava en el punt que a tu t'agradava. Quan parlem d'aquestes pastes toves. Perquè, clar, això, a veure, no a tothom li ha d'agradar el formatge així, però això és food porn, total i absolut. Jo tinc unes ganes que arribi aquí. Escolta, jo us el passaré, clar, això. Perquè té una pinta... Què tal? Ara us passo una... No, realment, tens dues. boníssim. De fet, per mi les pastes toves tenen els seus fans i la gent que no li agrada tant, això no passa res, vull dir, tot està bé, però per mi són formatges que justament et deixen jugar molt. Nosaltres, així a la botiga, rarament el trobareu, aquest formatge. Normalment el servim, que diem, més jove. Més fresc, més jove. És més làctic, no és tan intens com ara, és més dens, val? No és tan llarg. Té la seva gràcia, té el seu públic. Si vols fer una amanida, segurament vols aquest formatge molt més jove, molt més fresquet. Hi ha gent que el deixa caducar 4 setmanes i se'l menja després perquè li agrada extrem, no és com el camembert, no?, que no està així tan evolucionat. Llavors,
podem jugar segons el que ens agradi, segons el moment, si el volem més suavet, més intens, el mengem més ràpid, o simplement el deixem a la nevera més dies i el formatge va evolucionant i va pujant d'intensitat. Que vagi madurant, que es vagi afinant, no? Allò que la feina una mica dels afinadors, aquesta feina de dir, aquest formatge l'he rebut fresc i jo me'l guardo per tenir-lo d'aquí 2-3 mesos, no és el cas d'això perquè això evoluciona molt ràpid, no, Raquel? Sí, aquestes peces... O sigui, de caducitat tenen aproximadament 1 mes i mig, o sigui, passen en 1 mes i mig d'estar frescos, estar així, diguéssim, el podries allargar una mica més, però clar, són peces petites, normalment el formatge com més petit, menys maduració, el pots allargar. I com peces més grans, no? Doncs el parmesà, per posar un extrem, doncs són formatges que poden madurar molt de temps, que evolucionen molt més lentament. Molt rebé, hem tastat el rocafesa, però tu ens portes... Ara, quin és el que ens faràs tastar? Aquest és el toscat. Aquí seguim amb les pastes toves, perdona, no us ho he dit, aquest és de vaca. Només treballem amb llet crua nosaltres. Llet crua vol dir que no està pasteuritzada. Amb la pasteurització el que fem és eliminar tota la bacteriologia pròpia de la llet, però clar, què passa? Que la majoria de bacteriologia és positiva. Llavors, si nosaltres que treballem amb una llet de ramaders petits, que sabem com treballen, que sabem que aquesta llet està neta, justament la gràcia és treballar amb llet crua, perquè aprofitem tots aquests ferments propis de la llet. Llavors, aquest també és pasta tova, però és de cabra. I a més, com veieu, és negre, gris. Llavors, això és carbó vegetal comestible que es posa a l'escorça i el fong blanc, quan li surt per sobre, ens dona aquest toc grisós. Això no té gust, no es nota a nivell de gust, però desacidifica el formatge i li dona com una textura més cremosa a la quallada. I una pregunta, això farà la proteòlisis com ha fet aquest rocafesa? Sí. La farà igual? De fet, per ordre ara mateix amb aquests estadis, segurament ens hauríem d'haver menjat aquest primer, perquè aquest també evolucionarà cap aquí i anirà pujant de potència i també anirà liquant. Però en aquest cas, sí que aquest... No sé si són molt grossos. No, és que em veia com tallaves i deia... Perquè això la gent de pagès ja ho fa. Ha tallat uns entrecots aquí de formatge fantàstic. A la Vall de Llémena no us donarem un trosset de formatge. Això està bé. Deixa'm dir una cosa, ara el tastem nosaltres, però després el públic que tenim aquí el podreu tastar perquè paga la pena poder tastar aquests formatges. Jo també el tastaré, sí, no vull quedar-me... I us el passaré cap aquí, Clàudia i Xon, perquè això seria un pecat mortal no tastar-ho. Aquest és tremendo, Brutal. El provareu, és molt bo. Aquest també, realment. I molt suau de textura. Sí, i per ser cabra en diem que no cabreja molt, no? O sigui que no... Nosaltres amb els formatges busquem que siguin intensos, que siguin complexes, però tampoc anem a buscar que siguin forts. O sigui, el fort per fort tampoc ens interessa, no? El que busques és com complexitat, però tampoc un formatge d'aquests, com el tupí tradicional de Catalunya, no? Que ara no, ara s'han romantitzat els tupins, però antigament, que era un formatge d'aprofitament, de pastor, t'adormien la boca. Totalment, t'anestesiaven. Et podien treure un queixal després. Llavors, clar, això no ho busquem mai. També és veritat que cada formatger s'estira els formatges cap al seu terreny, una mica el que a tu t'agrada, llavors, nosaltres crec que els formatges que fem reflecteixen bastant com som i el que ens agrada a nosaltres, no? I ara ja anem cap a qüestions més madurades. Exacte. Quin és aquest? Com es diu? Alzinar. Aquest és alzinar. Ara mateix estàs elaborant 5 tipologies de formatge. 5 formatges, sí. Exacte. 3 de vaca i 2 de cabra. Totes del ramat... La llet és de ramat propi? No, ara mateix treballem amb ramats de proximitat. L'únic que sí que estem fent una granja pròpia en una finca que tenim molt a prop de l'Arbreda. L'únic que encara estem organitzant el corral i tot. I inicialment volíem posar ramat d'ovelles, segurament acabarem tirant per la cabra perquè realment ens falta llet de cabra, o si no en trobem suficient. És que tothom està treballant amb l'ovella. Tothom, molta gent, no? Sí, sobretot ramats petits i així. Passa que d'ovella, clar, normalment qui té ramat molt petit només produeix per ell, diguéssim, sí. Perfecte. Aquí comença a haver-hi textura, aquí comença a haver-hi cos, aquí comença a haver-hi aquest fong que és fantàstic. Sí, els fongs, també les escorces, són totalment naturals, per tant són totes comestibles, que amb això a vegades també hi ha una mica de confusió, no? Veiem una escorça florida o com aquests de les pastes toves, no? I ens espantem, ostres, això es pot menjar? I justament al contrari, si el que no es pot menjar és el formatge de color negre, vermell, encerat del supermercat industrial,
això sí que és plàstic o ceres i no es poden menjar. Però les escorces naturals que acostumem a treballar amb formatgeria artesanal es poden menjar totes. Lluc, no sé si tens algun postre més enllà del cheesecake, més enllà del pastís de formatge que poguéssim fer amb aquests formatges fantàstics. Doncs, o sigui, propi no, però sí que un dels meus estudis va ser a Espai Sucre i el restaurant de postres que hi havia un postre que era com un cremós, entre cremós i pastís, però així com allargat, d'un pastís de formatge de cabra superintens, acompanyat amb pebrot escalivat amb gerds i un gelat de gerds, realment molt bo. Fantàstic. Ja tenim un altre postre. Un altre postre que també hauràs de reproduir, Xon. També. Avui només et donarem... Al final rodolem. Avui només et donarem cafeïna. Nosaltres et portem el formatge de cabra. Bonic. Sí, digues, expliques, Raquel. Què volies dir? L'alzinar, potser és el formatge més senzill, ho diria d'alguna manera, que tenim, més del dia a dia. És una mica el formatge tradicional de pastor, que es feia abans, no? O sigui, com una petita tom, una cosa així. Perquè això també m'agrada bastant reivindicar-ho, que al final ara el formatge és com un món molt gourmet, no? Molt sibarita i així, i el formatge simplement és una forma de conservar la llet tradicionalment. Què passava? El producte de temporada que dèiem abans, la llet és un producte de temporada, passa que avui en dia doncs, ens ho maneguem de tal manera per tenir llet tot l'any. Però abans què passava? Els pastors tenien llet primavera-estiu, quan estan a la muntanya. La llet nutricionalment és un tresor, però durava dies, no?, sense nevera. Llavors es va inventar el formatge, entre cometes, per poder conservar aquests nutrients tot l'any i poder menjar tot l'any. Llavors, l'alzinar és com el típic formatge per aquesta funcionalitat, no?, de dir, tinc una llet de temporada i d'aquesta manera, o sigui, amb aquesta elaboració, que al final és treure-li humitat i donar-li acidesa per la conservació del producte, la tinc durant mesos. Jo quedo bocabadat perquè haurem de convidar la Raquel més sovint i que tingui la seva secció formatgera, molt xulo. perquè clar, té tantes coses a explicar-nos i nosaltres tan poc temps que, Raquel, només una qüestió, ens queden 2 formatges per tastar, dels 2 que queden, presenta'm els tots 2 i ens tries un que tastarem ara en directe. Quin vols que... Ostres, que difícil. Clar, aquí et faré triar entre el pare o la mare. Aquest. Són els 2 de Girona excel·lent. Un és el cabiró, el formatge de cabra de 3-4 mesos de maduració. Triaré aquest perquè aquest és el nen mimat de la casa. Això està un any madurant en càmeres. Aquest formatge, si féssim números, no et sortirien, és impossible, perquè té molt poc rendiment i, a més, doncs, imagina't, voltegem formatges de 5 quilos un any sencer cada setmana. Cada un a un, tots a mà. Perquè després diguin que el formatge català, el formatge artesà català, és car. No és car, és costós. És costós. I aquest està elaborat amb llet de... Llet crua de vaca, que és un ramat molt especial perquè per elaborar aquest tipus de formatge necessiten una alimentació molt concreta sense... Perdona. No pateixis, només faltaria. Sense ensilats. Un any i... Que és la regla dels 3 segons. La regla dels 3 segons. Si cau i l'agafes, ja l'han agafat. Ja el tenim, ja l'han agafat. És fantàstic, això. No perdoneu una. Raquel, tenim poc temps. El gaudirem, aquest formatge. Gaudirem del teu projecte. Enhorabona per tots els èxits. Enhorabona també per aquest duet que heu format tu, Raquel, i la Mariona, que sé que la Mariona també és una apassionada d'aquest món i una defensora de tot això que succeeix en el món formatger. I una vegada més tornem a parlar de dones liderant projectes. Torna quan vulguis. Sí, això ens agrada molt i molt. Et demanaré que els formatges, evidentment, després els compartirem en família i tal. Et demanaré que tornis al teu lloc on estaves de públic, perquè vindrà una persona en breu aquí. Xon, hem d'anar ràpid perquè m'estan renyant i no només batrem rècords, sinó que ens tallaran la cobertura i tot per no... d'això. Li has passat en el Lluc, tornem a aquella càmera del joc del bròquil, perquè aquí tenim una qüestió que és el tacochón. Allò que li deia l'Aniol abans, que dic, ostres, la Chon ens està donant la tabarra amb el seu taco, el tacochón, ara mateix veieu en pantalla, que és veritat que fa molt de goig. Lluc, jo et demanaré... El Nando, és sí, que no veig el Nando somrient. Jo, Lluc, ara mateix et demanaré un favor, que és que tu el tastis, però no diguis ni pio. Vull que el tastis, fem una cosa, aquest que tenim aquí,
Aquest tenim aquí, o aquest és el de la Clàudia, que Aquest tenim és el aquí. de la Clàudia, Clàudia. vull que el tastis tu també. Som-hi. Sí, mentre el tasteu, aneu tastant vosaltres, perquè jo demanaré que s'incorpori a la taula, perquè clar, aquí et portem a l'hors, si algú sabem, som uns gamberros. Sí. Perdoneu. No, Aleix, ja ho fas bé. Pantallazo d'això, de com en Lluc sembla que gaudeix d'aquest tacochón. Sembla que gaudeix, ja ho dic, Sembla que gaudeix. I la Clàudia. I la Clàudia també. Ostres, tu, escolta-me. Això, tasteu, no digueu ni mu, cap dels dos. Això que dèiem, tenim entre nosaltres, entre el públic, la mereixedora i guanyadora d'aquest sorteig que vam fer a xarxes. Dir que és del CERC, que és la guanyadora merescuda. Cristina Campos, sisplau, vine cap aquí, vine, tens un lloc aquí. Ara m'agrada. Sí. Situa't i apropa't bé al micròfon. Bravo. Escolta'm, guanyadora del cartell, aquest cartell fantàstic que ens va dissenyar el nostre dissenyador de capçalera, que és en Xavier Fagüell, que jo el tinc aquí, per cert, el tinc aquí, Uiteu, i nosaltres vam sortejar, vam dir durant el sorteig que estaria signat per en Joan Roca. No toquis gaire la tinta, perquè hem anat avui a correcuita Hem anat avui, al celler a que ens el signés, i crec que això està... Crec que podem... Last minute. Exacte, Mira, podem veure-ho. L'hem enganxat, molt bé. que inclús tenia la barra una mica desordenada, Joan? El proper dia, sisplau, Quan vinguem a fer-nos que ens signis cosetes, endreçar una mica la barra, però escolta'm, Cristina, Home, primer de tot, molt agraïda. gràcies per seguir-nos. Gràcies a vosaltres. El cartell és teu. Gràcies. Ara que has guanyat el cartell... Home, bastant emocionada, perquè no m'ho esperava jo. Com que no t'ho esperaves si vas participar en el sorteig, Sí, home, que però jo sempre participo, Mai però toca. mai toca. És com la loteria. Vale. Perquè vegis que no Però aquí hi ha toca. trampa aquí, Toca. Ah, no, molt xulo. Bueno, també haig de dir, Sí, digues. Puc dir-ho? Sí, clar, pots dir el que jo el vulguis. 2007 em vaig casar amb el celler de Can Roca. Què dius, ara? Hòstia, això li hem de Queda dir bé, amb Joan. Molt bé. Un fort aplaudiment per la gent que es Vilabareig. casa i es casa al A celler de Can Roca. Vilabareig, amb la Choni. Choni? Sí, amb la Choni. Exacte, sí. Exacte. Molt bé, Mira, jo ho havia de hòstia. dir, no? Ja que m'ha tocat, no? Clar que sí. O sigui, Que quedi clar. tu ja coneixes una mica la gastronomia... Home, sí. Sí. Sí, he fet uns quants tasts. Quants tastos. Escolta'm, no volíem que marxessis només amb el cartell, sinó que també marxaràs amb el que és aquesta joia, i segur que la Clàudia estarà d'acord amb mi, que és aquest vermut fantàstic Jolín. de fita, Martí Faixó. Visca Martí Faixó. I visca Cadaqués. I Tot visca allò que Cadaqués. succeeix, vinyes, Oh, el que és ara mateix el millor vermut de la província de Girona. Sense cap mena de dubte. Ostres. És Pues tot molt teu. agraïda, El moltes gaudiràs. gràcies. No et belluguis d'aquí, Cris, perquè crec que... Escolta'm, Xon, tu tens una pregunta per la Cris o no? Quina pregunta? Ah, sí! Nosaltres sempre fem una pregunta als que venen així com artistes invitados. I, tu vas a la platja? molt. Però què fas? Vas a tèxtil No o tèxtil. no tèxtil? Si puc. Clar, no, home. Ens han ficat aquí... I a Cadaqués hi ha unes... Sí? Hi ha una zona molt maca. Bueno, hi ha El unes Jordi i jo ens quantes heu conèixer zones, una platja de Cadaqués. Ah, sí? Sí, Però us estàveu banyant o estàveu menjant un arròs a la platja? No, anava a dir que per desgràcia de tots dos anàvem amb abric i una mica abrigadets, però no era desgràcia perquè va ser un motiu d'alegria compartint un bon arròs amb bons amics i bona família, o sigui que res a dir. No com et vaig conèixer tu, deixem-ho aquí. Igual va a la mateixa platja, també. No ho sé. A quina platja així no tèxtils vas? No tèxtil vaig bastant a Sant Antoni Calony. Les Roques Planes seria una... Però faig molt Formentera. Escolta'm. Otro nivell, Sí, escolta. A quin nivell, Maribel? Se'n va No, bueno. es casa i ho fa al celler de Can Roca, pren el sol a Formentera, no. quin rotllo. I ve aquí No, amb la aquestes història les veus. Ai, quina il·lusió que m'ha tocat. Escolta'm, Entens? bueno, és la pregunta oficial, O sigui- és la pregunta oficial de la Chon, que no li has fet en el Lluc, no sé si ara és el moment de fer-li o no, en aquest moment de la nit Va, ja. En Lluc, jo Va amb crec que mallot, va de va tèxtil, amb va amb mallot, mallot de va amb girafa. És que ara Potser he et anat veuré. un cop a la platja aquest any. Veus? I amb marca de mallot, Sí, de ciclista, un drama. I mitjons, marca de mitjons, horrible. Sí, la de ciclista encara, però la de mitjó... És fatal, fatal. Escolteu, poder hem de recollir el guant,
Clàudia, i fer la secció de l'hort a la platja i recomanar les millors platges no tèxtils Som-hi. de Catalunya. També seria no tèxtils i amb bons xiringuitos. Aquí es complicaria una mica la qüestió. Guardem-ho com a secret, Sí, millor. guardem-ho. Cris, gràcies per venir. A vosaltres, molt agraïda. No, nosaltres Pel contents detall. i que hagis fet el viatge. Espero que hagi valgut la pena venir entre el públic a gaudir-ho. Tenia ganes de venir de públic. Perfecte. No marxis, queda't a taula ja, perquè estem a la recta final. Estem ja arribant a la meta. Lluc i Clàudia. Ara no sé si aquí, Aleix, podrem fer una pantalla d'aquestes que dissecciones i veure els jetos de tothom, dels que estem a la taula, quan puguis, sense pressa, perquè vosaltres heu tastat el tacochón. Sí. Heu tastat el tacochón. Ens ha donat la tabarra anant i vinguent tot el que ha quedat d'estiu perquè l'Aniol Güell li va dir que això era una meravella. Vull que tots dos sigueu molt sincers, val? Començaré per la Clàudia. Jo m'estic pressionant molt, home, és que tampoc ho necessito, que no, això, perquè saps què ha passat, Xon, aquí? Home, clar. Que, clar, a l'últim Una pressió. programa va venir Joan Roca i va dir que la seva truita era de les millors que havia tastat. Joan Roca dient-li a la Xon... La vam haver de baixar d'aquest núvol, setmanes intentant que baixés d'aquest núvol. I no sé si en Joan va ser del tot sincer, però ja tenim aquesta pantalla perdona, partida. va ser molt sincer. Perquè estava tota l'estona menjant, Això també és veritat. Deixem-ho aquí. Escolta'm, Clàudia, valoració del taco... No, primer de tot. És que la Chon és la jefa. Vale, doncs valoració Jo aquí no del tacochón. Jo aquí no m'atreveixo... Diré una cosa. Chon a Masterchef. Aquesta és la reivindicació del programa d'avui? Sí. Tenim vàries. En Salelles, que ens esbrossi una mica la ciutat. Aquesta és la vostra, Sí, que la Raquel vol reivindicar la Vall del Llémena i la seva gastronomia, els seus embotits i els seus esmorzars de forquilla. Ciclistes benvinguts i Masterchon. i el Masterchon sense cap mena de dubte. Perdona, és que els meus amics, quan vaig fer 50 anys, van fer una festa en una masia i em van preparar el concurs Masterchon. Sí, Va ser brutal, però va ser... Jo em sumo a la petició, Estava T'has de boníssim. presentar el càsting de Masterchef. Ja m'he presentat, el que passa que no m'hi volen. No volen córrer el risc, no No volen m'hi córrer el volen. risc de que ens la liï. Però el taco, Clàudia, T'ha agradat? Boníssim. tacochón. El ceviche està boníssim. Xon, fes 4 pinzellades que porta aquest taco abans de que la valoració final faci en Pot Lluc. portar la base, pot ser de carbassa, pot ser de boniato... Qualsevol d'aquests dos ingredients van bé. Després hi ha una altra capa de tomata, pot ser tomata cherry o diferents tipus. La cherry hi toca perquè és forta, no es desfà, va superbé. Ceba morada, sempre hi ha molt d'amor aquí al mig, és important. Hi ha pebre, hi ha oli, hi ha sal, i després hi ha el llobarro, que ara ha estat maridat quasi bé una hora, la leche de tigre contra més estona ja està més va fent, i res, i uns quicos perquè facin una miqueta el crunch. Lluc, I bitxo. I una mica de bitxo. Lluc, Tu sí que ets un bitxo. i una mica de... Amor, molt d'amor. I coriandre. Perquè a Mèxic, o sigui, que ens sortia per les orelles. Ja. I coriandre. No, realment, molt bo. Per un moment m'he pensat que tornava a estar a Mèxic. Ole! Ole! Home, això és un bon piropazo, Vaya piropazo. Escolta'm, família, hem d'anar acabant. Lluc, vull acomiadar-te com Déu mana, anava a dir. Hòstia, ara d'això ens anirem cap a les alçades. Has portat xocolates per compartir amb la família. Ensenya-les, sisplau, ensenya-les, perquè tenim les xocolates d'Eucària. Una miqueta de tot. Ostres, abans que hem parlat de... Jo vull Dubai. Dubai ha aparegut. No, m'ho provarem, agafa-li i ensenya-ho tu, sisplau. Aquí sobre, Aquí perfecte. sobre. Una mica de xocolata de Dubai, una mica de xocolata amb llet, 43%, una mica de torró ja, que ja comença a ser hora. Tenim també xocolata blanca, xocolata negra i sal, xocolata negra 60%. Negra i sal? Quina és la negra i sal? La negra i sal és aquesta. Oh. I llavors aquí uns rocs també i uns esfèrics, que són unes grajees, tant d'avellana amb xocolata amb llet, festuc amb xocolata blanca i... Perfecte. I res. Escolta'm, jo avui em saltaré la dieta. Avui em saltaré la dieta i faré una mica de Joan Laporta i menjaré una mica de tot. Jo ho sento molt, Una mica però... de tot. Què vols que et digui, saps? Jo m'emporto aquest,
Espera't, aquest també potser me l'emporto, la xocolata amb sucre... No, el Dubai, tu per tu, carinyo. Vinga, va, ja ho tenim I ja ho tenim repartit. tu. Ja ho tenim repartit, això. Escolta'm, després compartirem com bons germans, com s'ha fet sempre. Aprofitem per fer falca. També tenim xocolata... no? El món dels postres de la xocolata. Que aquell llibre agafa'l bé que se't vegi des de casa, que no tothom té el seu llibre. Escolta-me, postres d'autor al teu abast. És important. Ens podem, permetre'm l'expressió, ens podem emmerdar a casa a fer receptes del teu llibre? Sí, purament per fer receptes a casa de xocolateria i la intenció clara és aquesta, que hi hagi aquest punt més de coneixement en el món de la xocolata a casa. Lluc, d'aquest llibre què fem? D'aquest llibre què fem? Aquest el sortejarem. Així és que... El posarem a les xarxes de Portem a l'Hort? Tu no. Crec que sí, el sortegem i... Doncs fem una cosa, el deixem signat, el posem així sense dedicar-lo a ningú en concret, però per algú que ens escolti i ens vegi i ens segueixi les xarxes, aquell llibre entra en breu al sorteig. Lluc, eternament agraït. Has batut el rècord de minuts tancat aquí dintre. No, voregem les 2 hores, si no les hem superades ja. Perdona. Aleix, torna amb tota la pau i la tranquil·litat. Què diu? Us faré una confessió interna. Vol marxar. A mi em xerren per aquí, no? Em xerren per aquí aquestes qüestions i el director de directe, que és el realitzador, però és el director de directe, ja m'ha anat a avisar una mica del temps que portàvem, no? I ell ja ha sopat. S'ha agafat mig tàper de fideuà de Jotri i se l'ha cruspit mentre realitzava el programa. Aleix, només una pregunta. Era bona aquesta fideuà? Molt bona. Bueno, doncs escolta'm, Lluc, dir-te això, agraït. Torna quan vulguis. Deixa'ns una mica d'espai perquè hem de fer... A veure com repartirem aquestes 2 hores amb reels a xarxes, però gràcies per tot i jo crec que es mereix un fort aplaudiment, en Lluc. Entregat amb cos i ànima. No, jo també agraït 100%, m'he apuntat lo de Mas Monells, vull dir, us espero a Osona, que munteu un bon dinar un diumenge, si cal, que es pugui allargar. Està clar. Agraït a tot l'equip, agraït 100% i eternament a tu per tot, vull dir, no fa falta. I m'agradaria fer un petit incís de feliç també, de que hi hagi públic i de que hi hagi l'Arnau al públic. Perquè realment ens vam conèixer fa mig any, hauria de ser, i crec que, vull dir, un gran professional i que al final és bonic que entre l'ofici sumem i que sumem entre tots. Anava a dir que guai, però no soc de dir que guai, però que bé. Superguai. Sí, que bé que entre companys d'ofici compartim passió per la xocolata hi hagi aquest bon rotllisme total i absolut, i ja t'avanço, Lluc, que l'Arnau Triola aviat el tindrem assegut a aquests micròfons perquè ens expliqui aquests projectes que es porten entre mans. O sigui que ja faig aquest spoiler, perquè sé que l'està liant aquí a... Doncs aviseu-me que vindré jo de públic. Fantàstic. L'està liant a Navata i la liarà a Navata i allà on vagi, perquè té aquesta manera de ser i de fer les coses que... No, només faltaria, és veritat. Agrair-te que hagis fet aquest comentari. I família, ara sí, Cris, moltes gràcies. A vosaltres. Les reines del meu hort. A veure, les flores de mi huerto. Aquí estem. Escolteu-me una cosa. Content no, lo següent. Encetem temporada. Estem de tornada. Encetem temporada. Em reitero, em doneu la recepta perquè els estius m'escaiguin així de bé com us escauen a vosaltres. Heu estat bé? Molt Super. bé. No teniu una mica de gana ara? Home, Sí. una miqueta, Vale. no? Doncs, No, i volem escolta'm. plegar ja. És que Sí, portem 4 hores. estimant-vos molt s'han com acabat us els estim. aves de tornada a Barcelona. Ja te tornarem. I si no, escolta'm, segurament que algú t'acompanyarà a Barcelona. Segur. Som-hi. Família, et portem a l'Hort, segona temporada. Ens sentirem a parlar no de nosaltres, sinó de la gent que passarà per aquests micròfons. A reveure.